¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León y Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de novies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas. Patrocina este directe. We'll be right back.
Hola, què tal estan? Molt bona vesprada, benvinguts. No és 18 de març, és 4 de setembre, però estem en Falles, Gandia està en Falles, i així estem a Telesafor per a retransmetre aquesta ofrena, una ofrena diferent com totes aquestes falles del 2020 o des del 2021, cadascú que li diga com vulga, però unes falles diferents, però que estan celebrant-se en mes de setembre, una vesprada de molta calor així en la plaça Major de Gandia, però on podrem disfrutar de l'ofrena, una ofrena pues, en condicions normals, aquesta plaça estaria plena de gent, les falleres vindrien volantes a portar el seu remei a la Mare de Déu Desemparats. Són unes falles diferents, però bueno, les falles van dir que tornarien i nosaltres també hem tornat en elles. Avui estem així per a contar-nos aquesta ofrena. És l'acte més emocionant de les falles i hem viscut unes falles curtetes, ràpides, no són com els 19 dies del mes de març, però són falles al fi i al cap i n'hi havia ganes en el col·lectiu faller de celebrar aquests dies, de tancar l'exercici faller del 2020-2021 i de repente ja encendre la flama i prendre la metxa per a aquests actes. Pues així estem a punt, portarem tota l'emoció, la comitiva i així de la plaça del Prado, les 23 comissions, l'acord d'honor, les falleres majors, Sandra Faus, Salva Ramon, ens acostaran així, les veurem totes desfilar per així, estarem molt ben acompanyats i podrem veure-ho tot en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca en alta qualitat i així estarem i molt ben acompanyada que estaré durant aquesta llarga vesprada, no tan llarga com altres anys perquè recordeu que enguany les falleres per a poder desfilar per aquesta plaça necessitaven inscripció prèvia, n'hi ha moltes restriccions, la pandèmia ens ha canviat la vida, ha canviat també les falles i és moment de viure unes falles d'una manera diferent. Però així estarem per a contar-vos i per a fer no perdre detall de totes aquestes persones que desfilen per davant de la Mare de Déu. Tindrem per a baix el nostre company Marc Oliva. Marc, bona vesprada. Hola, Rocío, molt bona vesprada. Mira, el primer que puc dir-te, estic així en una zona privilegiada, com ja saps. El primer que puc dir-te és que tinc moltíssimes ganes, però moltes, d'on estic posat, de desfilar i pujar a la Mare de Déu. No vaig a fer-ho. No vaig a fer-ho perquè no vull ser el primer que xafe aquesta catifa roja que han posat, aquesta pujada impressionant. Tinc una imatge que jo estic segur que sóc la enveja ara mateixa de tot faller i de tota fallera que avui no puga estar així, perquè els que puguen estar van a tindre una vista molt semblant a la meva, que és la Mare de Déu en esta pujada, com dic, que han posat així, en este escenari, a ser la plaça major de l'Ajuntament de Gandia, al costat de la Seu. Bueno, pues estem en una zona, com dic, molt privilegiada. Avui és un, com bé deies, Rocío, és un 18 de març diferent, un 18 de març estrany o un 4 de setembre, poden dir-li com vostès vulguin. Al cap i a la fi estem vivint unes falles úniques, històriques, diferents, però alhora també molt, molt, molt emocionants. Estem tancant un cicle que va començar en el 2019, podríem dir, a partir de que s'acabaren les falles del 2019, començava este nou cicle, un cicle que està molt prop d'acabar i que amb eixa emoció que tots els fallers i falleres que estem ací a Gandia tenim, bueno, pues segur que podrem viure avui d'una forma molt especial. Està pràcticament tot preparat, queda molt poquet per a que vinguin darrere de mi tots els fallers i falleres, totes les reines i presidents i presidentes de les 23 comissions de Gandia estan a puntet d'arribar per a començar a omplir de flors eixa ofrena floral que ja saben que és tan tradicional i tan típica a la nostra ciutat, pues estan a puntet d'arribar i d'omplir, com dic, el faldó de la nostra Mare de Déu. A puntet d'arribar, Rocío, i jo crec que el millor que podem fer és comentar al detall, si els sembla bé, tot el que vagi passant així, minut a minut, segon a segon, entre tu i jo i les grans comentaristes que tens al teu costat. Així és, Marc, pues molt ben acompanyada estic en esta vesprada, com sempre, a la meva dreta, Gemma Guerrero Boix, ja la coneixen tots vostès, Gemma, bona vesprada. Molt bona vesprada, Rocío. I dic ja la coneixen perquè l'altre dia ja van tindre l'oportunitat de disfrutar de les teues ganes, del teu fallera que portes dins, perquè així evidentment és. Va ser fallera major de Gandia l'any 1994 així i fallera d'esta falla que tenim així darrere, de la plaça del Mercat. De la plaça del Mercat des de ben menudeta. Mon pare em va portar, quan jo era un bebenet, ja dalt de l'escenari. Així és, moltes gràcies per convidar-me, Rocío. L'altre dia va ser molt emocionant, la crida va ser un acte molt emotiu i vull estar així, veient la Mare de Déu de cara, molt més, molt més. Moltes gràcies. Ja ho dia, Mar, ja ho deia també nosaltres, som un dels pocs privilegiats que avui sí podem estar en aquesta plaça. Així és, així és. Així és, i de veres que sí, començar el veure l'escenari que anirà plenant-se poquet a poquet de flors, la devoció de les falleres, perquè avui és un dia emblemàtic per a totes les falleres. Avui és quan totes volen eixir a donar-li les gràcies a la Mare de Déu o a demanar-li a la Mare de Déu.
en quan hi ha més ganes de mai. Més ganes que mai. Gràcies. Pues estarem així pendent de veure com s'ompli la imatge de la Mare de Déu Desemparats. Anirem un poquet a poquet com s'ompli de flors tot el cadafal que n'hi ha preparat. I també a la meva esquerra, Natàlia Nieto Canet. Bona vesprada. Bona vesprada. Fallera de Corea des dels 4 anys, reina del foc del 2006, reina de la falla el 2010, cort en el 2001, madrina el 2019, però també copropietària de Brocat, Indumentària Valenciana, una tenda familiar amb mitjans d'història al carrer Sant Roc. Com estàs? Molt bé. Preparada per a viure sí. Un acte tan emotiu com este? Sí, la veritat que em fa molta il·lusió que m'heu convidat a vindre i veure com és plena, com ha dit Gemma, poquet a poquet el manto de la Mare de Déu, que segur que totes les falleres tenen molta il·lusió per vindre, per deixar el seu ram i demanar o donar-les gràcies per també tot el que hem passat. Per a tu també este és l'acte més emotiu. Fallera des dels 4 anys, enguany no desfilaràs per ací davant de la Mare de Déu. És l'acte més emotiu de... Per a mi sí, de fet, quan ja gires el cantonet, que ja veus que vas a entrar en la plaça, i més quan eres reina i el nomenen, és una emoció que no té preu. Enguany penseu, es viurà diferent, no? Això d'arribar a la plaça i veure la plaça buida, quina sensació deu donar? Jo penso que el fet de que la plaça estiga buida no és el més important, perquè jo crec que la Mare de Déu ompli tant la plaça i omplirà tant el calor de les falleres i la devoció d'elles que farà que estiga plena, jo crec que sí. Era una mesura important a prendre, el que no estiguera tota plena, i des d'ací, des de les cases que poden veure-ho, jo crec que podrà arribar aquest fervor de les falleres. Natàlia, és el sacrifici que havien de fer els fallers, no? Però també per a poder tindre unes falles ja, i tancar un poc el que diem, tancar aquest exercici, oblidar tot el que ha passat i reprendre un nou exercici faller. Clar, el que teníem que fer, estem fent-ho, que és respectar al 100% les normes que ens han impartit, que ens han ficat, i crec que estem complint, dins de tot el que ens han dit, el millor possible. Que la plaça estiga buida, pues bueno, no passa res. Al fin i al cap, la emoció que dona i que el que anem a fer és plenar lo que és la plaça de flors per a donar-li les gràcies i per a que les falleres puguen acabar el seu exercici. Portar ese sentiment a la verge, ese sentiment faller, que aquestes llàgrimes que veurem avui, a lo millor més que mai. La veritat que sí, perquè és molt emocionant i a part, com estem comentant tot el tema del Covid, les falleres han tingut molt de temps d'espera i ara estaran orgullosíssimes de poder desfilar per els carrers de Gandia i res, suposo que més d'una plorarà, com has dit, s'emocionarà molt. Moltes llàgrimes, Gemma ja està molt emocionada. Jo molt. A mi és que este acte m'emociona moltíssim i veure a la Mare de Déu molt més. Recordem que les falles és el fervor de la gent, són festes josefines i a la Mare de Déu des de Sant Parats i a Sant Josep el faller li té molta devoció, molta devoció. I les llagrimetes sempre cauen, estiga plena o estiga buida, les llagrimetes sempre cauen. Perquè veure la Mare de Déu i veure-te la cara a tu i per fi dir-li ací estic, Mare de Déu, ací vinc a donar-te les flors, a donar-te les gràcies, a demanar-te per tot, això és molt gran, els falleros ho sentim molt. Sí. És el millor moment, com dia estos dies, Telmo Gadé, el president de la Federació de Falles de Gandia, és el millor moment de dir anem a viure lo tradicional, les falles, la valenciana, les falles de dia i no de nit, que a lo millor molta gent té una altra perspectiva, però per als falleros viure això, les tradicions, lo valencià, unes falles festes. Exacte, viure el que són els actes, viure la emoció de cadascun d'ells i, òbviament, la festa fallera comporta molta festa, molta xaranga, molta de tal, però també té l'acte protocolari, té tots els actes de tradició i marquem una tradició molt bonica, eixa és la que visquem enguany. Sí. I tu com ho veus? Ho veus així en aquest sí. Moment de viure les tradicions? Jo anava a clavar-me un poquet en la conversació, però deixar que Gemma acabara. Jo el que penso és que al final les falles s'han convertit com un acte pagà i realment les falles són actes religiosos, que la persona que es clava en una falla sap que realment els actes que tu tens que donar la cara i que anar és bé el bateig, l'ofrena i la provessó. Que després tu pots, com dia Gemma, anar-te'n de festa, pots anar a qualsevol, al llar, a l'altre llar, perquè al final també és germanor, tot. Però realment els actes que estem vivint ara i les falles que estem celebrant enguany és realment la festa que de sempre es fa.
Clar, sí. La tradicional, la tradició, exacte. La festa de la tradició. Els valencians, en general, en tota la comunitat valenciana, el que es viu són els actes i el que tenim en comú són els actes protocolaris de tot i la devoció, com ben dius, Natàlia. Claro. Marc Oliva, el veig per ahir, vagin convidats ja, conta'ns. Efectivament, estem amb Francisco Martínez, vicepresident primer de la Federació de Falles de Gandia. Molt bona vesprada. Bona vesprada, com va? Bueno, ja està pràcticament tot enllestit, estan a punt d'arribar, ja han començat el passacarrer des de la plaça de Prado, estan més o menys ara per escoles pies, ens conten. Bueno, ja està tot fet per a este 18 de març estrany. Sí, a més, és un 18 de març estrany, però no deixa de ser un dia entranyable, perquè realment els fallers, aquest acte és un acte que porten en el cor, dona igual l'edat que tinguin, sempre és un acte molt significatiu, tant de volta equiparable a lo que és la cremà. Avui és una ofrena, com dèiem, un poc estranya, però estic segur que tots i totes estaven demanant-la, no? Sí, sí, ja dic, al ser un acte tan important, tan simbòlic per a la gent, és un acte que la gent necessita. Jo que estic allà dalt veig a la gent i la gent sempre arriba emocionada i la gent hi ha de faltar en aquest acte. Tu com a vicepresident primer de les Falles m'imagina que tens moltes ganes de veure el mantó completament ple, no? Jo tinc moltes ganes de veure la gent gaudir, que ja ho té merescut. Veritat que sí que hi ha moltes ganes de gaudir, de viure i d'emocionar-se d'un acte que possiblement siga el millor no, no vaig dir el millor per no desmereixer els demés, però sí el més emocionant. Sí, sense cap dubte. Sí. Serà un acte molt emocionant, un acte de la responsabilitat i un acte en el que apel·lem al sentit comú de la gent. Això sí que és de veres, està complint-se, jo crec que escrupolosament, les mascaretes, les distàncies, que tot estiga funcionant sense ningun tipus de problema per a fer d'estes falles una mostra de que es pot viure una festa encara que estiguem en Covid. Sí, sí, sense cap dubte. A més, la gent està sent molt responsable. La gent per la nit va acudir a sopar al casal, acudir al seu moment de divertiment, sempre pues, de les pautes que ens marca aquesta situació pandèmica i de manera molt responsable i molt seriosa. Pues, Francisco Martínez, no vull molestar-te més, que sé que està ja tot a punt de començar, simplement no vaig a desitjar de sort, perquè ja n'hi ha tanta experiència que això està ja fet, pràcticament, però bueno, ànims i a viure-ho de primera persona. Vinga, moltes gràcies. Bueno, pues, Francisco Martínez, gràcies. És, com deia, vicepresident primer de la Federació de Falles, una de les persones encarregades, no?, de que tot això funcione, i els estem veient també com puja a l'escenari, on estan, per cert, Lídia e Isa, que, Isabel, que són les dos que portaran, conduiran l'acte avui també, junt a la resta també de membres de la Federació de Falles. Gràcies, Marc. Pues bueno, poc a poc avancen les falles del 2020 del 2021 i per anar preparant aquestes falles del 2002, pues pronto comença ese nou camí en la barraca fallera trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites. I és que amb els seus més de 50 anys d'experiència t'ofereixen tot un món d'indumentari a la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja de Gandia, en el número 65, que recorda també que si penses en falles, pensa en la barraca fallera, perquè ha tornat aquest moment de viure totes les emocions i de gaudir de la música, de les bandes, de veure els monuments i d'omplir de colors i festa els nostres carrers. I ara pues, veieu que estic així molt ben acompanyada i es suma a este escenari que hem preparat en Telesafor, Isabela de Zúñiga. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, i s'afegeix ara a nosaltres perquè direu, bueno, perquè arriba, no arriba tard, arriba perquè ve de treballar molt, molt, que són dies pues, de molta feina que s'agraeix en aquests moments, perquè Isabela de Zúñiga és florista des de fa 17 anys. Des de 1992 sa mare tenia la floristeria Arcoiris en el carrer Major, ara és ella qui porta el negoci i, a més, és la florista de les falleres majors i de l'acord d'honor de Gandia des de fa almenys 10 anys. Conta'ns un poc. A veure, no fa 10 anys, sinó que l'ha fet per lo menys 10 anys. Sí. De 10 vegades l'acord i la fallera major. Uns altres anys l'han fet unes altres floristeries de Gandia. Sí. Jo seguit, no, l'any anterior a este la va fer una altra floristeria, però sí, l'ha fet moltes vegades, 10 vegades per lo menys, que és molt. Una bonica faena. Sí. Molt bonica, molt sí. Bonica. Damunt el permetix crear tot el que penses i ja el dic, o sigui, inventar-te, relaxar-te. Inventar coses noves per a cada any, no? Sí. Per a que siguin diferents. Això també és bonic. Jo, per exemple, m'ha passat tota la pandèmia fent cursos, estudiant, i veient com fer coses noves per a, pues, això, aprofitar el temps i que quan tornara a obrir la floristeria per moltes més coses. Sí, perquè entenc que ha sigut difícil i ara també en contarem, a part d'aquests mesos de pandèmia, no només per a el sector de la floristeria, sinó tot el sector de la festa, també el sector de la indumentària, però conta'ns una miqueta, com és preparar això? Perquè els rams de flors no són les mateixes flors al mes de març que al mes de setembre, llavors es calcula que tot això, com heu gestionat això? Bueno,
A veure, en aquests moments el clavell n'hi ha menys, perquè, clar, ve tots sants i, pues, clar, estan recortant la producció, recortant perquè estan produint per a tots sants, d'aquesta manera que no tenien quasi clavell. Pues bueno, pues han començat ahí a demanar i per ací, per allà, i han fet tots els remeis i ja està. Sí, la veritat és que també... Patint molt, sí. També. Bueno, dins de tot això també hi ha menys fallers i falleres per les restriccions, sí, que desfilaran, i això a lo millor, pues, ha pogut compensar ese treball complicat, no?, que em comentaves. Sí, perquè si no, n'hi ha colors que no haveren pogut ser, eh? Jo ha tingut que canviar algun color, de l'acord anava d'un altre color, l'ha canviat perquè no podia ser, no n'hi havia prou. No hi havia. No n'hi havia, i això que el porten de Colòmbia, però també els clavells i totes les flors que venen de fora, com venen en avions comercials i en aquests moments no n'hi ha tant d'avió comercial, es tenen que fletar. I clar, pues venen menys sovintment. O sigui que ja no és només el canvi de data, sinó que també el fet de la pandèmia, el transport, també ha complicat això un poc. Sí, ha complicat tot, però bueno. Contraviento de marea, com diuen, però bueno, que avui portaran uns remeis ben bonics. Sí, han comptat prou, jo, 1, 2, 3, 4. Has comptat diverses voltes per a que no faltaren. Sí. Molt bé. Un dubte que tinc, Isabela, quan es van cancel·lar les falles, imagina que, pues, claro, totes les comandes de tots els rams de flors ja estaven fets a les floristeries. Què passa en aquest moment? Com es gestiona, com li doneu eixida a tota... Totes aquestes flors que són naturals i que té una caducitat molt curta. Va ser un poc difícil. Ens van posar en compte, totes les floristeries de Gandia van fer una reunió i van acordar que per lo menos que s'emportaren un paquet de clavells per un mòdic preu. Perquè nosaltres teníem que pagar la flor igual. Jo ja tenia... Jo quan estic parlant de mi, jo estic parlant de totes les floristeries. Sí, totes les floristeries. Teníem tot el clavell i tota la flor de falleres majors i de tot en la càmera. Clar, això no es pot tornar. I la gent, quan encarrega una cosa, se l'han de portar. Jo entenc que quan jo encarrego un pastís, un sopar o el que siga, tinc que emportar-me-lo. I bueno, pues va vindre prou gent. Després també el que va passar és que això va ser divendres i dissabte, i el dilluns molta gent en dia, el dona igual que vaig el dilluns, i així no la posaré en el cementeri. Jo li dia, que va, no passa res. Clar, el dilluns mos van tancar. I mos van quedar en una part del clavell. O sigui, la gent va respondre, però les circumstàncies del dissabte va ser quan es decretava l'estat d'alarma i entonces ja no va poder donar eixida a tot això. Correcte. I després n'hi ha una altra part que no ens va fixar ningú, que després està el que són les bases dels rameis, les mariposes, bueno, els llaços, tots els complements que porten els rameis, això ho vam tindre que guardar. Sí. Això tampoc es va... No sé on va portar... I això era diners i diners i diners, que vam pagar. Doncs pues, ahí estem, escoltem. Sentim la música de Dolçaina i Tabal. Comença ja a girar el cantonet del carrer Joan Andrés. Com sentim la banda de música. Sentim música de Dolçaina i Tabal, música valenciana, Gemma. Que emoció. No, a veure... Música valenciana, que ja veiem per ahir. Al cantó estem de veure un poc... Com les bandes de música ja van així, la primera comissió, recordem que la concentració de les 23 comissions i de l'acord d'honor així des de la plaça del Prado, rumb cap ací, un recorregut enguany més curtet, però ja estem preparats sentint la música, ganes de escoltar aquesta música, les bandes valencianes, música valenciana, i imagina que no ho vegem encara des d'ací, però imagina que qui està preparat ahir, la primera comissió en desfilar per aquesta plaça és la comissió de la Falla Prado. Parlàvem, Gemma, de la música, de les bandes de música. Que emoció. Un tabalet, jo sento un tabalet i començaria a ballar. A mi la dolçaina i el tabalet són per excel·lència els que precedeixen tots els actes oficials, així a Gandia almenys. I sentir-ho i veure com entren a la plaça i com li toquen a la Mare de Déu és molt, molt emocionant, Rocío. Que bonico. Que bonico. Bandes de música necessitàvem escoltar el Joan o Natàlia amb música. Se me pica ya la piel de gallina. Qué bonito. La comisión de la Falla, Plaza Prado. Pues ahí lo tenim, entra a la Plaza Major, la comisión de la Falla, Plaza Prado. Ahí tenim primeres falleretes que arriben així en guany, com a novetat també, pues tot són restriccions, la pandèmia ens obliga a això, però bueno, no pujaran totes
totes les falleres no passaran per ahí, només les reines pujaran per la passarel·la, i sinó que són restriccions, que és el que ens obliga. Però sí que, Isabela, tots portaran el seu ramell de flors ahí. Sí, per suport. Encara que no puguem pujar, no, però que no es quede sense res. No es quedarà sense ninguna flor, perquè tot el món porta flors. A més, jo vinc del Prado de deixar els ramells de la fallera major i de la cort, i tot el món els seus ramells i lluïssen. Quin ambient hi havia a la plaça Prado? Impressionant. De les grans ocasions? Sí. La gent de ganes? Sí, estava quasi, o sea, entre cometes, com una ofrena quasi normal, molt de faller vestit, sí. I gent mirant-la. Sí. Molta emoció. Pues primers, així tenim, primers fallers. Mira, les que guapes. No porten banda. No, perquè són reines de falla d'anys anteriors. No. I ella... No, Verónica San Cristóbal és la reina de la falla, que és la que porta el traje groc. Ah, és de veres. I darrere va... Reina de la poesia infantil. No va ser fallera major? Maria Calaforra i després Raquel, que sí que va ser fallera major. Fallera major, Raquel, sí. No porten banda. Lo que porten és el... Reina de la falla. A veure com es deia. La caramba, sí. Una caramba i en el color a lo millor de lo que és la banda, per no tapar a lo millor el traje també. Sí, la caramba és una... S'ha posat estos anys quan oferit, i hi ha moltes comissions, no? Que ja no tapen la caramba i... Un poc per... No sé si és per lluir més el traje de valencià. Jo crec que sí, perquè al final la banda lo que fa és tapar, però no sabia que les reines també podien que tenien aquesta opció de no ficar-se la banda. Mira, ahir veiem com deixen els ramells ahir a peu de l'escenari, enguany no pugen, una miqueta pues, més ràpid de l'habitual, perquè sí. El fet de no pujar, el fet de no fer-se aquesta foto, pues, és el moment emotiu. Però sí que veiem cares emocionades, a pesar de la mascareta, perquè clar, sabem que enguany està obligat, però emocionades. Com ho veus, Gemma? Jo estic emocionada, no faig més que dir guapes, i no me senten, però... és molt bonico veure-les, com li porten la devoció. Mira esta xiqueta. Mira esta xiqueta. Mira que guapa. Ella i el fallero, perquè és fallero, mira que bonicos són. En pujar els escenaris, els primers, els fallerets. Els primers. Fallerets de la plaça Prado, els primers. Emocionants, que bonicos. Conta'ns, Isabela, perquè també porten els xiquets també porten els ramells. Sí. Com s'elabora això? Pues són pinyes, bueno, palos, que li diem així en Gandia, i res, pues són ramells similars a lo que porten les xiques. En el cas de la falla del Prado, estava mirant, perquè sempre porten el groc i el lila, i el morat, en la ofrena. Les reines sempre lluïxen abans del color del lila i el morat. És tradició, per alguna cosa en especial, és tradicional de la falla Prado. De sempre que jo he eixit de fallera, la falla del Prado sempre ha portat aquests colors. Sí. Pues bueno, estan en pendents ahí. No sé si Marc Oliva, estàs per ahí algun faller que es traga de dubtes, algun de la comissió de la falla Plaça Prado. Pues Rocío, mira, justament estic ara mateixa amb tota la comissió que està esperant el seu torn per a poder entrar a la plaça. Bueno, a la plaça ja està entrant, però sí pujar a este escenari per a donar el seu ram i, evidentment, bueno, pues, començar a omplir eixe mantó amb les primeres flors. Estem precisament amb la reina de la falla de la plaça Prado. Hola, Verónica. Hola, Bertrand. Bueno, què tal? Dia emocionantíssim, no? Desde luego, desde ahir hasta avui, dia emocionant. Ahir ja vau viure un dia gran, dia dels premis. Avui ja és el colofó, podríem dir, bueno, encara queda demà, no? Però avui és un dels grans colofós, no? Una de les grans guindes del pastel, que sol dir-se. El dia més bonic, la veritat. Tenies ganes de que arribara després de tant de temps, no? Anem passant, si vols. En general, les falles, teníem moltes ganes de que arribara. Poder desfilar. I ara esteu fent-ho ja, per fi. Sí, per fi. Molta il·lusió. No el deixe, no el moleste més. Moltíssimes gràcies. Juan Martí, president de la Falla Prado. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Que ganes. Sí, la veritat és que fa molta il·lusió tornar a treure la festa al carrer, encara que siguin mesures de seguretat, que per supost tenen que estar, i amb molta il·lusió vivint estos dies. Se vos dona la pell de sentir-los. Sí, la veritat és que al portar la banda de música tots ens n'anem un poc cap amunt. Però, bueno, pues a seguir, moltíssimes gràcies. Ja has vist les primeres paraules de la primera comissió que ha passat així, per la plaça de l'Ajuntament, de la plaça Major, per a donar les seves flors al mantó de la... I les primeres llàgrimes de dalt de l'escenari, Gemma, qui és? Que ja ens hem fet detalles des d'ací. És que és Manuela me la cria jo de xicotigua. De fet, de xicotets, el meu fill i ella es volien. I anaven a escola junts. I llavors, clar, la meva Manuela la veig en aquests ulls plorosos, cara a la Mare de Déu, i m'emociona molt també de veure a Juan. Passa de la plaça Major, la comissió de la falla, que és...
que era menudet, quan jo vaig ser fallera major, el portava sempre a la meva falda. Son pare, Juan Arturo, va ser de la meva executiva. I son pare i sa mare, Tere, són com de la meva família. És a dir, és tot una germanor, és veure a la gent que tu vols com li porto les flors a la Mare de Déu. Pues per ahí vas a aparèixer a passarel·la, Juan Martí, president de la Falla, Plaça Prado, primera comissió en passar per ací, la banda de música, tots, i ja fa entrada cap ací també d'Exèrcit Espanyol Jardinet. I ara comentarem una miqueta també el fet de portar la mascareta. El fet de portar la mascareta hem vist complicats, perquè encara que ja ens hem habituat a això, resulta un poc complicat. Natàlia, sé que vosaltres en el taller en Brocart heu elaborat algunes mascaretes especials per a veure les falleres com podien posar-se aquestes mascaretes en els monyos, en el petirà de fallera. Sí, la veritat que han tingut que innovar un poquet i al final mos han ensenyat per poder donar la facilitat a les falleres perquè es puguen llevar la mascareta, ja que van a la peluqueria pel matí i ja estan tot el dia en el moño fet. Entonces, lo que van fer és, en el costadet on està la gometa, van ficar uns gafiets i lo que fa és que la mascarilla se la lleven i enganxen la goma i la goma es queda per dins de lo que és el moño. I així donem la facilitat perquè puguen llevar-se-la. Sí, perquè vam veure l'altre dia en la crida que tant les falleres majors, Sandra i Alba, quan anaven a fer el discurs, intentar llevar-se la mascarilla, van necessitar ajuda. És un poc complicat. La veritat que sí, perquè no sé, realment no sé com la portarien, però segons m'han dit que la portaven per darrere de lo que és el moño, el rodete del costat. I al final és complicat perquè la goma es clava per dins i no pots traure-la bé. Lo que fa molta gent també és enganxar-la en les agulles del moño. Sí. Per a tindre la facilitat de poder llevar-la. De fet, mira, esta xiqueta la porta aixina. Aixina, sí, ho podem veure ahí en pantalla com esta xiqueta de la falla de Jacit Espanyol de Jardinet ja portava aixina, perquè la veritat és que és... Deu ser difícil ja en el adreç, en els moños i tot. Ahí veiem, ja això és com deixen els remeis. Van col·locant poc a poc, ja omplir-se la Mare de Déu. Bueno, tenim que rectificar també perquè antes jo m'ha enganyat. No eren les reines sí que portaven la banda, en el cas del Prado. Les que no portaven la banda eren de la Cort. Les reines d'anys passats, sí. Anaven per reines de falla, sí. I Raquel, que va ser fallera major. Rocío, estem amb la reina de la falla del Exèrcit Espanyol Jardinet i amb el president Manoli i Luis. Manoli, ahir no em va donar temps, després d'ahir per a preguntar-te, però avui sí. Bueno, ja estem a 18 de març, no? Sí. Mira, tenia moltes ganes, això sí. Moltes ganes sí que tenia. Bueno, un poquet sí, la veritat que sí. Bueno, és una il·lusió i viure-la i ja està, no puc dir res. Molta emoció. Molta emoció. A mi que el quedes sense paraules em diu molt, perquè significa l'emocionada que estàs. Sí, de veres. Bueno, Luis, compta'm tu ràpidament, perquè ja anem. Bueno, Luis, vaig a passar-me pel teu costat, si els sembla bé, i disculpen els càmeres. Bueno, Luis, ara sí, com deia ella, estem a 18 de març, eh? Sí, estem a 18 de març, demà ja és de neu, no? Demà la crema. Bueno, a viure-la, moltes gràcies. Bueno, ja pegueu. L'important és lo emocionats i emocionades que estan tots per arribar a esta ofrena de la Mare de Déu dels Desemparats. Això, és que és indiferent que siga 18 de març, que siga 4 de setembre, l'important és estar ací, fer aquesta ofrena a la Verge, a la Mare de Déu dels Desemparats, a la patrona, i ja es quedava la reina de la falla de la plaça d'Exèrcit Espanyol Jardinet, es quedava sense paraules d'emoció. Ara la podrem veure, ara quan entregui el ram, perquè ja no podia ni parlar. Mireu-la. Està molt emocionada, que bonica. És que emociona mogolló. Jo que m'he vestit tots els anys, quan arribes ahir ja és emocionant, perquè jo sempre he portat a un nebot, a l'altre nebot, però este any crec que després de tot el que han passat, jo penso que si m'haguera vestit no haguera pogut pujar. De l'emoció, de lo bonico que és. Enguany més que mai, necessitem a la Mare de Déu. Sí, és molt, molt emocionant enguany. Pues ja, entra ja la tercera de les comissions que desfila avui per aquí. Bueno, escoltem a la banda de música, que tenia ganes d'escoltar la banda de música. Recordem que enguany ara la passada del recorregut és més curt. La poesia Noelia Núñez García.
Reina de la Festa, Jennifer Fernández. Pues ahí arriba. Alba García Pizarro. Reina de la Falla, Débora Fernández. Pues hem escoltat els noms de totes les reines de les falles de la comissió de Benipescar, tercera comissió en arribar a esta plaça. Ja l'estandard encapçala ese passacarrer i van arribar poquet a poquet. Así, no sé com ho viuran de baix, el fet d'arribar a la plaça. Imagina que tindran sensacions diferents, el fet d'arribar a la plaça i no veure-la com tots els anys. Com ho veus? És una mescla de sentiments. Quan arribes, quan li pegues la volteta al cantonet i veus la imatge que se te fa gegant i sents la música i estàs veient les flors, aquest moment és màgic. És indescriptible, no hi ha paraules, tota la pell s'eterissa. Jo, de fet, mira com estic, encara no he parat. Sí, jo igual. Sí, sí. És increïble. Mira, com a indumentària, vull donar una coseta. Sí, compta'ns algun detall. Està portant-se molt últimament escorpinyos de color negre. I en este cas, la reina de la falla infantil de Benipescar estrena per avui un corpinyo combinat en negre i roig. Ara el podrem veure. Sí, a veure si els nostres companys poden ensenyar-nos aquest corpinyo negre i roig que lluny. Ahí el tenim. Que guapa. Com els arreglos, les xiquetes han crescut molt, hi ha alguna que una altra, ha algú que fer-li un a lo millor tratge i si no corpinyo. Corpinyo. Abans, quan jo era menudeta, el corpinyo per a les provessons i tot era el de manca. Sí, era negre. Sí, és tornar un poc a aquesta tradició, no té res a veure. Realment jo crec que és qüestió de modes, al fin i al cap. Mira, ara la veiem, ara puja ahí dalt de l'escenari la reina infantil de Benipescar. Falla a la plaça Major, la comissió de la falla, Sagrada Família Corea. Ai, deixem poc a poc. Sí que vegem el que comentàvem, les restriccions. Diem enguany un recorregut més curt, entrem pel carrer Joan Andrés i ara veiem que una volta que passen per ací per la plaça Major se'n van per Sant Pasqual i ja per enfilar, per anar a buscar l'avinguda d'Alacant perquè no n'hi ha un passacarrer a l'ús. Recordem tots els problemes i les restriccions que han tingut en el tema de la itinerància. I sí que veiem de moment poquets fallers i falleres en les comissions. Com esteu veient? Jo, en general, les comissions que ha fet estaven les reines i dos o tres de la cort, que ja m'ha aparegut un mogollot de gent. Perquè, clar, setembre, molta gent que diu que si fa calor, una altra que no volia, l'altra que... Bueno, és diferent, és molt diferent. També el tornar al col·le, els gastos que tenen, les mares... Les restriccions, que si ara sí, ara no. I la veritat és que per a lo que això s'ha vestit, prou gent. Jo, la veritat, més de la que m'imaginava. Sí, jo també. També és difícil perquè com ha hagut un procés quasi de 18 mesos han sigut, moltes xiquetes ahir fan un canvi molt important, entonces n'hi ha xiquetes que els haver agradat així, però també el trajet a lo millor li ha vingut menut, estaven tots a l'expectativa de que si n'anaven a ser en setembre o no, entonces clar, al final mos ha pillat a tots una miqueta de col, però bueno, és que estan i estan totes precioses. Natàlia, això ha sigut a lo millor el més complicat dels xiquets, els més arreglos. El que, perdona? Els arreglos per a estratges dels xiquets, a lo millor, perquè claro, 18 mesos... Lo que comentava diguent-te antes, la veritat que hi ha xiquetes que han crescut molt i no han pogut aprofitar el traje perquè no tenia prou tela per a traure i s'han tingut que fer coses noves. El que ha pogut passar tingut sort perquè ja no és el mateix gasto fer un corpinyo nou que fer un arreglo. Qui ha volgut també s'ha fet un traje nou perquè sí. Mira, estan entrant la reina de la falla infantil i el president infantil, que són fills de Quique de Sant Fèlix, d'una família molt fallera de Corea, s'abuela és Amparo i s'abuelo és Facundo. Mira, per ací, per front, per ací passa Facundo. Falla Sagrada Família Corea. Gemma, i per l'altre costat, s'abuelo era Colomina. Colomina, el gran artista fallero. És a dir, esta xiqueta porta arrels, arrels falleres. La xiqueta i el xiquet. I el xiquet, els dos, que el president també. Estan guapíssims. Està guapíssima, Maria i Quique. També va ser Lorena, també va ser Lorena Colomina, també va ser reina de la falla. Reina de la falla en Corea, sí. Ho porten en la santa. Tenia que ser reina de la falla sí o sí, no? Sí, sí, sí. És que son pare, el pare va ser de la meua cort. Quique va ser de la meua cort. I ara pujaran. Mira, el pare està així. Mira, son pare, per així apareix.
Así venen a saludarnos, espallers que pasen per així. Està preparat, com no, per a captar aquesta imatge de la seva xiqueta. Claro. Preparat, mòbil en mà, és el que té la tecnologia. Ahí està. Que bonico. Disfrutant d'aquest moment que imagina que com a pare i en una xiqueta, perquè jo haver sigut difícil explicar-los als xiquets que no hi havia falles, que no hi havia ofrena. I ara és el moment per això estar ahí disfrutant, per a captar aquesta imatge, aquestes falles que estan sense costat. Tant sense costat que arribaren. Ahir, vosaltres que estàveu, si vau veure la cara de Quique, de sí. Maria també, però de Quique. Un momentet, que Marc té convidats per ahir. Conta'ns, Marc. Efectivament, Rocío, estem, com no podia ser d'una altra forma, amb la reina de la falla, amb Susana, i amb la presidenta Reme, que estan, jo crec que estic segur, emocionadíssimes perquè ha arribat el dia especial, no? Molt, molt emocionada, molt. Teniu ganes, no m'imagino? Molt. Estàs preparada per al moment? Preparadíssima. Fa el que faci falta. Si els sembla, vaig a parlar també amb Reme. Vaig pel teu costat, no et preocupes. Vaig per així, si els sembla. Bueno, compta'm, un any més estem així. Un any diferent, però diferent. La mateixa il·lusió que sempre. La mateixa o més. Un any diferent i molt difícil. I demanar-li, per favor, que tornem tota la normalitat, que tot això s'acabe. I donar-li les gràcies per moltíssimes coses. I damunt en bones notícies ahir, eh? Sí, sí. Esteu contents? Gràcies, estem molt contents. Bueno, pues... moltes gràcies. Vale, pues a gaudir ara d'este moment immersional. Gràcies. Bueno, pues ahí van Reme i Susana, jo m'aparte perquè és el seu moment. Reme i Susana, que són la fallera, reina de la falla, i la presidenta de Sagrada Família Corea. Bueno, i acabem de veure pujar a un artista faller. Gemma, conta'ns qui estava per ahí. I que aquí que Miñana acaba de pujar, estava l'envist fa no res, ha vingut ell a acompanyar a una de les reines, també un artista fallero, que un gràmit que també s'ha vist afectat, però que gràcies a Déu ja veuen plantades en tots els carrers de Gandia, les seues obres, els monuments, i han omplit de color Gandia. Teníem ganes de falles. És que hi ha hagut uns gremis que han estat molt, molt afectats. Sí. Perquè la indumentària, els artistes, els pirotècnics... És molt el que envolta la festa. Sí, perquè n'hi ha uns altres, per exemple, el nostre, el de les flors, ha estat molt afectat, però han pogut obrir, han pogut vendre alguna cosa. Però aquestes persones no han venut res. No han pogut fer ninguna falla, ningun treball, ningú... I estan, bueno, estan pagant ells la seguretat social dels treballadors, estan fent... I això la gent no ho veu. Sí, però veguem al final que han pogut plantar... Sí. I les caretes ara ja de tots ells, de dir... Ala, per les falles del 2022, sí. Hem tingut ja unes falles 2020 més 1, que dic jo. Escoltem la banda, escoltem la que banda. Bonico, que bonico, que bonico. La rotovense musical. La posició ocasió. De la falla Serpis. President infantil Jaime Pomar del Blanco. Tinc que dir que m'ha emocionat un poquet perquè Sònia fa poquet va perdre a un ser, crec que era son pare, i s'ha emocionat ella i m'ha emocionat un poquet jo també al veure-la. S'ha transmès ese sentiment. Aquestes persones que ara s'acosten així a portar aquest ramell de flors, que han passat moments difícils, aquest sentiment enguany és doble de cara a la fe. Verónica. Estem escoltant el nom de les reines de la falla Serpis. Reina de la falla, Tamara Ortolano Gómez. Pues ahí está el banderí, el estandard de la comissió de la falla Serpis, la quinta comissió que passa per ací, per davant del nostre interimat, ja puja una de les reines a portar el seu ramell de flors. Aprofite para contarlos que en Talleres Joaquín Crespo llevamos más de 25 años ofreciendo calidad de servicio, que nuestros clientes confían en Joaquín Crespo a la hora de traer sus vehículos antiguos a nuestros talleres. Buscan la calidad y la profesionalidad de nuestros mecánicos para esa reparación y ese mantenimiento de los mismos. Saben que en Talleres Joaquín Crespo dispone a nuestros clientes de un servicio de recogida y de entrega de su vehículo en el lugar donde el cliente lo desee, un vehículo con cortesía. Talleres Joaquín Crespo en Carrer Cervantes, número 42. A poc a poc s'acosten, veiem comissors xicotetes pues, que només ixen les reines de la falla. És una llàstima això de la pandèmia, de no poder disfrutar d'una ofrena llarga com hem tingut tots els anys. De fet, estava jo mirant que la verge per darrere li han ficat una tela de color roig, perquè la verge va en blanc, roig i groc.
i estava mirant que l'han ficat la tela perquè, clar, evidentment, la gent que eix no van a cobrir tot el mar. No plenaran. No. Com enguany hi havia inscripció prèvia, doncs ha resultat que al saber han decidit optar per eixa tela roja. Per això, que està superbé. Està superbé perquè no quedarà la part de darrere. Tota... Ara, és una bona idea per a que no quede, però que no quede de lluit. Al fi i al cap, pues, les restriccions han vingut així i saben al voltant de quants falleros hi sent en total i la veritat és que és una llàstima, però és una bona idea per a poder... Està quedant molt bonica, està quedant molt bonica. Li estava comentant antes a Gemma que també podrien haver fet que encara que no es visqueren de falleros, que haveren pogut portar el ramell per a fer l'ofrenda igualment, no ara, sinó al millor demà, o en, moment, o en algun moment per a poder plenar el que és el manto de... I ja no plenar, sinó simplement... La banda de música, escoltem, i ara mentre les presentadores Lídia i Isabel ens anuncien que entra la comissió de la Falla Màrtirs. Sí, mireu, que imatge més bonica estem veient. Quina fallereta, això sí, mira. Que emoció. Fa molta emoció, portar a la Mare de Déu, a la teua filla i al teu fill, fa molta emoció. Jo també ho vaig fer en els dos i és molt emocionant. La més xicoteta que passa avui verà si de moment. Que bonica. Veus, sempre hi ha coses boniques perquè segurament... Fills de la pandèmia, que diguem, no? Sí, haver assegut la ofrena en el seu dia no haurà pogut eixir. Ui, mira, la porten orgullosa, aquesta xiqueta. Molt bonica. Passa els braços dormint. Sí, és una imatge molt bonica. President infantil Andreu Subiela Muñoz. Reina de l'art infantil Alba Roig Mañó. Reina de la poesia infantil Erika Susacha Francés. Reina de la festa infantil. No sé si és la meta de Xavi, pot ser la meta de Xavi. Reina del foc infantil Candela Bosca González. Reina de la falla infantil Gran fallero Esther de la Asunción Gavilà. Presidenta Blanca López Gavilà. Reina de l'art Lídia Moray Mascarell. Reina de la poesia Carla Cuadros Marco. Reina de la festa Mireia Brito Simó. Reina del foc Desiree Resa Tebar. I reina de la falla Joana Estruig Oltra. Ahí tenim, pues, tots els noms de totes les reines de la comissió de la Falla Màrtirs. Sí que és la neta de Xavier Estruig. No, és la filla de Xavier. La filla, però la neteta, la bebeneta, sí, és la neteta. Sí que és que va néixer en la pandèmia, sí, va néixer un gran faller de la Falla de Màrtirs i de tota Gandia. Sí, que ha sigut... Sí. I la filla, de fet, és la reina de la Falla. Sí, correcte. Claro, en esa fallera que... En esa, claro, la chiqueta tenía que vindre a la Mare de Déu. Per això dia jo que el t'ha vingut bé, que fora en el mes de setembre. Sí, perquè si no, a lo millor no haver iniciat en març. Ni una ni l'altra, perquè estava en estado, no podria haver-se vestit. Sí. Veiem també, mira, intenten captar els millors moments. Ja va omplint-se ara de clavell rojos, la imatge de la Mare de Déu. Poquet a poquet, veiem com pren forma tota. Ahí està. Isabel, qui diu lo de les flors per cada comissió? Això ho diu la Junta Local? La Junta Local mos diuen és tal color i tal color. I el donen una llista en la que està... I ha estructurat cada falla quin color té. Val, molt bé, no ho sabia, no. Bueno, la cara de la Verge va estar restaurada fa, crec que són 3 anys. Restaurada no, feta de nou, perdó. Sí. Va ser feta per José Sánchez, que és l'artista faller que ha guanyat el primer premi de la Vilanova. Ah, sí, és de veres, Itxelo, és de veres. I és el que ha fet la... Marta, ets convidats per ahir. Efectivament, Rocío, estem... amb la reina de la Falla de Màrtirs. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, que emocionant de sentir la música una vegada més, eh? Pues sí, estàvem desitjant que arribara aquest moment i per fi. Estàs preparada per a fer aquest passillet? És xicotet, però segur que t'entrarà dins. Sí, estic preparadíssima. Fa un any i mig
que estava esperant. Ja fa un any i mig que estaves preparada per a pujar, efectivament, i ara per fi, si vols, anem tirant. Jo crec que ja està arribant el moment per a que se t'aborroni la pell, que comences a arribar i arribes a la Mare de Déu. Sí, la veritat és que tenim ahí tot la frena, tot el passacarrer, estic emocionada per haver tornat. I això, no res. Hi havia ganes, això sí. Moltíssimes ganes. Bueno, no vull molestar-vos més, jo crec que esteu a punt ja d'entrar. Bueno, encara estan... Però vaig parlar amb la presidenta, si els sembla bé. Però bueno, a vivir a tope. Gràcies, moltes gràcies. Anem a parlar també amb la presidenta de la Falla Màrtirs, en Blanca, que ahir celebràvem amb ell el seu aniversari. Avui és el dia després, però com si fos encara el teu aniversari, eh? Sí, la veritat és que sí. Són unes falles molt esperades i molt especials i estem tots amb moltes ganes de continuar en la tradició, que al final és el que són les falles, una tradició. En este 18 de març particular que estem vivint, esteu a punt de viure segurament el moment més emocionant de totes les falles. Preparada? Sí, la veritat, preparada i emocionada. Vale, és el que toca. Bueno, pues a viure, moltes gràcies. Gràcies. Bueno, ja has vist, jo crec que la paraula que més anem a repetir avui en moltíssima diferència és estic emocionada o estic emocionat, perquè és el moment més important, podríem dir, de totes les falles. Gemma, volies afegir alguna coseta? Volia preguntar-li a Marc que li diguera a la reina de la falla si la bebeneta és la neta de Xavier Estruig. Sí. No, no és la neta, la bebeneta. Bueno, ara tenim ací a un nou convidat que s'ha sumat a este equip, vale. Que és de la que és faller de màrtirs, Adrián Femenya Calabuix, bona vesprada. Acaba de desfilar per ací davant. Ells es traurà de dubtes. Qui era el bebé? Era una xiqueta de la falla, d'una família de Subiela. Molt fallers de la falla sempre, de sempre. Vale. Pues Adrián, que és faller de màrtirs, sense res de dubte, Adrián, fill de Rosa Calabuix, de Rosa Fallera Indumentària Regional, sí, no. al carrer Vitcaris o carrer Botier del Mat. Conta'ns tu, que has vingut per desfilant des de la plaça Prado. Com ha sigut ese passacarrer, per dir el passacarrer, perquè és passacarrer al fill al cap, sí, un passacarrer com tots els anys, algo diferent, un poc menys de públic, menys de gent participant, però amb molta més emoció. Molt de sentiment. Això no ha canviat. Això no ha canviat. Inclús més encara. Després de tant de temps esperant, poder fer l'ofrena s'esperava amb molta emoció i per fi han pogut fer-ho. I ja, per l'any que ve. Per l'any que ja, ve, bueno. Ja està ahí. De moment acabem. Queda encara durant el dia d'avui, queda esta nit, focs artificials, es queden mascletants, es queda demà la crema. Però, i una qüestió, quan has hagut girar el cantó, ahir al carrer Joan Andrés, i arribar a la plaça, com es veu aquesta plaça, aquesta diferència respecte als altres anys? N'hi ha diferència en que tu entres a la plaça, estàs acostumat a veure la plena de gent, tota la gent esperant a passar per davant de la Verge, este any també que s'ha canviat i passem per baix, però l'emoció del faller que ix en el passacarrer és la mateixa. És la mateixa... És això. És un any diferent, però es viu inclús amb més emoció. Sí, amb més emoció. Fa entrada a la plaça Major la Comissió de la Falla, Passeig Lluís Belda. Hi havia... Estava ambientat allà el Prado, la gent sí que tenia... Estava emocionada. Sí, al principi ha costat un poquet arrencar. Ha costat un poquet allà arrencar, n'hi ha moltes falles allà. Però una vegada m'ha arrencat, ja pel carrer n'hi ha gent, es veia en les cares de la gent, es veia les ganes que es tenia de que es tornaren, les falles tornaren, però és això, pel carrer n'hi ha gent, es veia en la gent que n'hi havia ganes. I es veuen els casals també, en la comissió teua, en màrtirs, es veu. Sí, la falla màrtirs està molt animada sempre, sempre és molt animada. Sempre n'hi ha ambient en la carpa i paixir sempre... A pesar de ser restriccions, estopars, sí, nosaltres la falla màrtirs de normal en l'ofrenda som mogolló. Som mogolló. Este any hem sigut menys, però en la mateixa emoció, el mateix sentiment que tots els anys. Això no canvia. Els falleros han adaptat també a les circumstàncies, igual que tots els ciutadans que ens hem tingut que acostar a tot això. Sí. Tenim que adaptar-nos als temps que vivim i tirar endavant conforme siga. Això té que tirar endavant i hem de continuar. Pues mentre passa per ací, ja ha entrat a la plaça, ho diem, la comissió de passeig, Lluís Belda, esperant-se les
esperant-se també així, ja va un poquet a poquet. Ara ramells blancs porten aquesta comissió i estem així esperant, com poquet a poquet van passant. President infantil Pablo Romero Martínez, reina del foc infantil Alejandra Sancho Ródenas, reina de la falla infantil Carlota Sancho Ródenas. President Joaquín Barber Peiró, reina del art Clara Piera Alcázar, reina de la poesía María Cortey Merino, reina de la festa Marta García Puchol, reina del foc Elena Pascual Camarena, reina de la falla María Barber Deusa. Isabela, conta'ns què porta en la comissió de Passeig Lluís Belda. Pues estic veient que és un monument floral molt bonic. És una espècie de vestit, no és una espècie, és un vestit floral. En la part de baix està fet d'alelís en color morat i la part de dalt està feta de parells d'orquídies i lilium oriental. Sí. I és una composició molt original que l'estan oferint a la Verge. Sí. Un moment, perquè Marc està en la Reina de la Falla. Efectivament, Rocío, estic amb Maria Barber. Jo crec que per ara és, almenys visualment, la més emocionada que he vist fins al moment. Com estàs? Molt bé, superemocionada. La veritat que puguem estar fent això és màgic, la veritat. Bueno, què seria de la Falla Lluís Belda sense els Barber? La veritat que així estem, prou. Pues està Maria Barber, com estic dient, està son pare, està sa mare també darrere. Bueno, esteu tota la família. Falta algun que està en una altra falla, però no anem a dir-ho. El perdonem. Però bueno, molt bé, no? Molt contenta. Sí, la veritat, estic supercontenta i bueno, la veritat que a part també han volgut participar gent de la comissió i és que no podem anar més, la veritat. Bueno, i damunt contents per a ir, no? Molt emocionats, la veritat. Va ser una locura, una dosi d'alegria per a tota la comissió, que feia falta, i disfrutant-ho, hasta demà. Bueno, pues hasta demà, i per què no hasta març? També, exacte. Vaig a parlar, si et sembla, amb ton pare, també, president de la Falla Lluís Belda. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Tenies moltes ganes de que arribara, no? Bueno, tenia que arribar un dia o altre, ho haguem de fer, i ja estem així. Ja estem així. M'encanta aquesta frase. Ja estem així per a demostrar que les falles es poden fer. Exactament. De poder tirar endavant, tancar un cicle i començar ja a preparar l'any que ve. Tan emocionat com con la teva filla? Pues sí, perquè al final també, i ahir van tindre sortet en els premis, i això també és important, que n'hi hagi un poc d'il·lusió i algun bandidinet també. Perfecte, doncs a seguir gaudint. Gràcies a vosaltres. Pues ja estem així, ja ho ha dit el president de la falla Passeig Lluís Belda, ja estem així, les falles van dir que tornarien, ja han tornat. Isabela, disculpa, que t'hem tallat ahir per a aquesta entrevista. No, la veritat és que tampoc sabia si este any estava permitit fer objectes florals grans per la manera de portar-los, perquè clar... Per les distàncies de seguretat. I luego una altra cosa que volia dir, que si vos fixeu, cada vegada és menys gent la que porta, les reines que porten ramells especials, que dic jo. O sea, quasi totes porten clavells. Sí. Un poquet més decorats, però quasi totes volen el clavell per a ofrenar a la Verge. A la mare de Déu. Encara que tots els clavells, tots els rams, van a la Verge. Sí. Però... Sempre es distingien una miqueta més. Sí, antes... com en la Falla del Prado, que han fet un ramell més especial, pues, avui en dia, cada vegada més, pues, això, la gent en demana més el ramell normal tampoc, o sea, un poquet més modaet. Per ahí entra Maria. Per ahí entra Maria. Aplaudiments en la plaça, la poqueta gent que pot disfrutar d'aquest moment, ahí està, pare i filla, president i reina de la Falla, la família Barber, que és el que diem. Què seria de la... De la Falla Lluís Belda, sense I fallera Barber. Major infantil, sí, també de Gandia, sí. L'any 2007. Sí. Claro. Maria. I cunyà també de fallera major. Bueno, pues lo que diguem, que n'hi ha molts de fallers que és de família sang en les venes. Que guapa està, Maria. Que emoció. Mentre acabem d'escoltar a la banda de música que passa per ací, a la musical de Xaló, ja s'assoma per el canteó del carrer, camí rumba en direcció a la Mare de Déu.
la falla Carrer Major i passeig. La comissió número 9 que desfila avui en esta vesprada, una vesprada calorosa, sempre, encara que mira aquests dies hem passat la setmana mirant al cel, sort hem tingut. Un momentet, escoltem el nom dels càrrecs de la falla. Reina de l'art infantil, Lucía Toribio Ródenas. Reina de la poesia infantil, Alba Jordà Tendedero. Reina de la festa infantil, Reina Nacher Moy. Reina del foc infantil, Inés Blay Sunyer. Reina de la falla infantil, Aitana Monpó Miret. President, Joaquín Vicente Jorge Sarrió. Falla Carrer Major i passeig. Marina Morán Carbó. La xiqueta de verd és Marc Sánchez, que és la filla de José Sánchez, el que ha guanyat i ha fet la Verge. De l'artista sí. Fallero de i de Chelo Fallero. Ferrer. Chelo, perdó, que és este. I de Chelo, dels dos. Guapíssima la xiqueta. Sí. Artistes de la Falla Vilanova. I guanyadora. Falleros. Artistes guanyadora de Falleros. Marta Schaffer, que ha sigut fallera major. Fallera major, guapíssima. Un saludo guapa. Des de si, llancen una besadeta. Fallera major. Salutacions d'una fallera major de Gandia a una altra. Que bonica, és molt bonica. La meva mare és que, vamos, la meva Marta. I la seva germana també va ser fallera major. Les dos. Jo ja començo a emocionar-me, eh? Això no està bé. No està bé, sí. És bonic, és un sentiment que les falleres, en aquest cas, no podeu amagar. Que bonic. Amb l'emoció, el calor s'oblida. S'oblida. Estàs guapíssim. Estic mirant-te i estàs guapíssim. Aprofitem perquè sempre parlem molt dels trajes de valenciana, però d'elles, però no d'ells. Explica'ns un poc. Conta'ns un poc, quin és el traje que portes? Avui he optat per posar-me un traje de Saraway, que es diu. M'ha posat el xupetí creuat en una indiana, una tela de cotó molt més lleugera, més per a l'estiu, i ja el Saraway blanc i les espardenyes, un diferent, i a part, en el moño cobert, les ofrenes i això, el protocol obliga a portar el cap cobert, sí. Però així en Gandia es porta poc. Sí, les dones porten la mantilla, sí. Però els homes no tenen el costum. I de portar-se, de portar-se. Així en Gandia no està tan arrelat aquest costum, sí. Però a poc es veu a més homes que s'atreveixen, sí. S'atreveixen a vestir diferent, a eixir del clàssic torrentí, sí. El xupetí en la flor gran, i canviar un poc l'estil, variar, i s'atreveixen més al Saraways, ja siga el blanc o a qualsevol altre teixit. Pues que s'animen, perquè tu estàs molt guapo. Sí. Ahir en Rosa Fallera aconselleu quan va algun fallera per a comprar l'altre, aconselleu que opten per este. Sí, i més ara en esta època, optar per el Saraway és una opció molt més còmoda, perquè ja veus que és molt més lleuger. Per lo menos no patir tanta calor. Clar, clar, és això. Del xupetí, això no pots eixir-te'n, sí. Però pots variar en altres coses. Sí. És molt bonic el traje de faller, de fallera. Tenim un traje molt bonic, molt ric, molt lluïdor. Clar, i tu pots ornamentar-lo més o menys, conforme vulguis. Pots fer una cosa més simple, anar-te'n a... Anem a veure, quemar-te protagonistes. Justament, estem parlant amb Joaquín, president de la Falla Carrer Major. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, emocionat, no queda pràcticament temps, però bueno, conta'm, lo emocionat que estàs. Estic superemocionat perquè són unes falles diferents, però bueno, hi ha que amoldar-se a la situació i ja està, i gaudir de la festa, que sempre la festa és molt bonica, i totes les falles que ho passem de lo més bé. Exacte, doncs ara, gaudir-ho, moltes gràcies. No, jo vas per res, gràcies. Gràcies. Bueno, ja has vist lo de feliços que estan, això sí que es nota, tots els fallers i falleres, presidents i reines que passen per ací. Pues sí, contents, emocionats. És que l'emoció és la paraula clau i la que més repetirem durant la vesprada d'avui, però és que és així, és que és el sentiment del món faller. Així és. Quan jo he entrat... A la plaça Major, la comissió de la falla, aquell de Campo Perú. Ahí
fiesta. Escoltem la banda de música mentre la falla Carrer Major i passeig i entra ja la falla Marquès de Campo Perú. Isabela, volies comentar alguna coseta? Que jo, quan he entrat a la plaça, per lo que president di Adrià, encara que anava de particular, m'ha emocionat perquè ha vist la verge de front, ha pensat en el recorregut que sempre fem vestides de falleres i me faltava el ramell. Me faltava el ramell i el traje per a pujar. De 6 mesos, no? Sí, segur. Reina de la festa. Escoltem els càrrecs de Marquès de Campo Perú. Reina del Pop, Leticia Machado Ruiz. Y Reina de la Falla, Débora Márquez Pérez. Bueno, pues poquet a poquet van entrant les comissions. Marquès de Campo Perú, que si no m'equivoco és la comissió, la número 10, que passa per aquesta plaça fins a completar el 23. I poc a poc veiem això. La banda, la part frontal de la Mare de Déu, va omplint-se de color. Quina alegria, que ganes tenien de veure-ho, que ganes. Mira la dolçaina. Que bonico. Que bonico. Arriba a tots els puestos. És que es fusiona, mentre la dolçaina i el tabal ens toca així davant de nosaltres, però darrere escoltem la banda de música i la veritat és que sí que estàs de punta, no? És un cúmul. És un cúmul d'emocions, així la plaça. Avui és un dia molt especial, així la plaça. Així es viuen sentiments que qualsevol altre dia de l'any no es viuen. No es viuen, és de veres. I en el passacarrer com ha sigut? Encara que, bueno, les distàncies, molt protocolari, però, bueno, aquest sentiment d'enfilar... Sí, tu desfilaves i veus la cara de la gent que estava als voltants del carrer i tu, encara que no els veus perquè porten la mascareta, tu veus en els ulls l'emoció que tenien de tornar a eixir al carrer. Els somriures de xavores. Sí, tornar a eixir al carrer, sentir la música, veure els fallers. La gent estava molt emocionada. Marc, estàs en la Reina de la Falla. Efectivament, estava mirant-los i estava riguent-me perquè cada vegada que em veuen diuen ui, que ja em toca. Débora, com estàs? Molt bé. Anem caminant, si els sembla, no parem massa això, però compta'ns simplement com esteu vivint aquest moment tan especial. A veure, són unes falles diferents, però estem totes al peu del canyó. Amb molta calor, però ahí estem. Amb molta calor, però és una paraula que estem repetint en totes les comissions. Molt emocionada, estic seguríssim. Sí, és molt emocionant. I damunt, encara si no tenia ninguna gent, en tot el camí estava ple de gent. No, i heu sigut una comissió que heu sigut prou nombrosa, també. Continuem. A veure, sí, així hem sigut 5 majors i un infantil. Exacte, doncs on a viure o en primera persona. Sí, tu compta que menys una reina i la madrina, tot hem vestit ara. Exacte, doncs, bueno, moltes gràcies i a disfrutar-ho. Gràcies. Ja has vist, cada vegada són més nombroses les comissions, eh? Sí, perquè tampoc va acudir més gent així, però també és de veres que entre el calor, les restriccions i tot, doncs el que estem comentant al llarg de tota la vesprada, doncs ha fet una miqueta que la gent se ho pensara. Però bueno, poquet a poquet, sí que n'hi ha més gent de lo que esperàvem, i han comentat en els nostres convidats, més gent de lo que esperàvem. Poquet a poquet va plenant de la verge. Això és símbol de que la gent s'ha animat, la gent té ganes de faller, i per molta calor que faça, qui és faller igualment es vestix, i per molta calor que faça, va endavant. Molt bé. Així és. Excavaciones San Félix S.A., una empresa dedicada a la excavación, demolición, transportes y servicios de la construcción en general, con más de 50 años en el sector y amplia experiencia. Excavaciones San Félix disponemos de todo tipo de maquinaria, desbroces de parcelas, servicios de cuba de agua, contenedores, residuos de obra, gestores y valorizadores de residuos. Recordamos, Excavaciones San Félix en el carrer industrial número 4, en el polígono Alcolar de Gandía. Bueno, i ara mentre ja entra, ja entra la del mercat, la teva falla, Gemma, ara sí que t'emociones una miqueta sí, més de sí. Lo que és esta vesprada, així no? Així venen els meus falleros. Tots són els nostres falleros, la veritat. Tots. Però ves quan, tu que has sigut fallera de tots els gandians. Però quan anomenen la teua falla sempre hi ha
el cor sempre el batega una miqueta més fort. És de veres. Doncs pues bueno, deixen les teues mans, conta'ns, conta'ns. Mira, que boniques, venen bé, sí que ha vingut prou cor d'honor. N'hi ha prou xiquetes que estan vinguent i els xiquets. Reines de falla infantil, també. La falla Mercat sempre és una falla molt nombrosa. Sí. Que sempre participa molt. I ens agrada molt. El dia d'avui sempre tenim molts falleros per a donar-li gràcies i l'ofrenda a la Mare de Déu. Mira, també han portat ofrena. Salcedo, reina de la poesia infantil, Sofía Gómez Navarro. Reina de la festa infantil, Greta Gos Gómez. Reina del foc infantil, Àngela Serrano Català. Reina de la falla infantil, Claudia Mas Pellicer. Portaven una cistella de flors. President en Julián Toledo Gasquet. Reina de la festa, Judith Pardo Cauter. Reina del foc, Clara Castán López. Bueno, aprofite per a despedir Adrián, que va a canviar-se de roba, a preparar-se ja per a una miqueta més la festa d'esta nit, tot allò que està permesa. I bueno, recomanem, ja l'heu vist, guapíssim, recomanem els fallers per a de 6 mesos, este traje. Adrián? Sí, allí en Rosa Fallera estarem esperant nosaltres. Vale, doncs pues moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Marc, endavant. Efectivament, estem amb la reina de la falla i amb el president de la falla Mercat. Molt bona vesprada. Buenas tardes. Bueno, ¿tenías muchas ganas de que llegara este momento o cómo? Sí, es muy emotivo. Es uno de los grandes momentos falleros para mí. 18 meses después, más de 530 y pico días, habéis vuelto a vestiros, habéis vuelto a escuchar la música. ¿Cómo se siente eso? Es indescriptible. No podemos definir lo que se siente. Es una ilusión, un amor por nuestra fiesta y es lo que hay. Nos gusta y vamos a disfrutarla con las medidas para disfrutarla. Y además representando la falla de Mercat, una de las grandes fallas de Gandía. Por supuesto, para mí la más. La más grande para ti, normal. Totalmente. Voy a hablar también con Julián, si te parece. Julián, president de la falla Mercat. Bueno, ¿quién no coneix a Julián en el món de les falles? Pero no has contado. ¿Quién no coneix a Julián en el món de les falles? Bueno, algún que altre. Bueno, ¿qué tal el día? ¿Cómo estás viviendo? Pues la verdad que molt content de poder fer la nostra ofena a la Mare de Déu. El temps ha aguantat i estem al carrer i hem tornat i esperem amb molta responsabilitat poder demostrar que podem fer festa, és important. Demà farem en directe la cremada de la falla Mercat en Telesafor. Bueno, viurem en primera persona aquest colofó a l'any més llarg en la història de les falles. Bon dia, 18 mesos, però al final per fi podem cremar-li foc i es començar un altre exercici i esperem que puguem gaudir tots i passar de categoria. Esteu en casa. Pues a seguir vivint. Moltes gràcies. Va. I reina de la falla de la plaça del Mercat. Pues plaça del Mercat, Gemma, lo que diem, la teua comissió. La meva comissió. Mira, el xiquet, el president infantil, és fill de Julián, Nacho. Sí. És dos, pare i fill, presidents enguany de la falla. La reineta, que és molt bonica. I les tres reines, Judit, de la festa, Clara, del foc, i Elvira, de la falla, van ser ja reines de la falla. I enguany han estat per apoyar a Julián i per a estar i fer falla, i fer la falla del Mercat, del 2020 més un. Bé que les generacions van de pares a fills. Totes, sí. Tots. És molta tradició, la de... I la falla, el fill a la cap, és la teua família fallera. I va de fills, de abuelos, pares, fills, nets... Tots estem sempre en la comissió. Pues aprofite també, mentre passa la comissió de la Plaça del Mercat, recorden que demà podran seguir la crema d'esta falla, la crema d'este monument que tinc ací a les nostres esquenes, com sempre en Telesaforia tradicional, la crema a partir de les 10. Saben que enguany les cremades s'han tingut que distribuir per tot. Les cremades de les monuments infantils seran tots a les 8 i mitja de la vesprada, mentre que els monuments grans seran en dos torns. Serà a les 8 i mitja de la... A les diem que la crema dels monuments grans en dos torns, a les 10 i mitja de la nit i a les 11 i mitja de la nit, pues per Telesafor, la crema de la plaça del Mercat, en José Vicenç i en Marc Oliva, a partir de les 10 de la nit. Mentre escoltem a la banda de música, mentre la reina de la falla de la plaça del Mercat deixa el seu ramell i ja desfila per esta passarel·la. Va entrar a la plaça Major la comissió de la falla.
si no m'equivoqué, la banda del Real de Gandia, perquè al capdavant de l'alcalde del Real de Gandia, Gustavo Mascarell. Reina de la poesia infantil, Aina Palma Santaloni. I Salva també estan. Reina de la festa infantil, Sheila Marco Muñoz. Reina del foc infantil, Blanca Aparici García. Reina de la falla infantil, Olaya Climent Aparici. Alumnes meues totes, moníssimes. Pedro González Fernández. Reina del foc, Patricia Millán Belpunte. I reina de la falla, Maite Esteves García. Pues aprofite parlant de tradicions, un nou convidat que tinc així al costat, un convidat de luxe, Josep Lluís Mendieta, del grup de danses Rebombori. Bona vesprada. Bona vesprada, del grup de danses, però abans d'això, faller. Bueno, faller, primer que tot, faller en majúscules, com no, clar que sí, clar que sí. Sí, avui estem un poc per lo que serà el ball de després i tal, però realment, bueno, jo estava comentant amb algun company que m'ha dit, ui, vestit de particular, i diria, quants anys feia? Dic, 40 no sé quants, que no m'havia vestit avui de particular. Però avui, donades circumstàncies, que a Francisco em digué, si vols estar, però Covid, tranquil, avui no estarem, avui serem els balladors, com sempre, aturant-los a entrar per acabar l'exercici de mes, i bueno, i enfocat-ho per acabar un poquitiu de les històries, perquè jo ja, quan vaig fer-me major, ja conta historietes. I ara, doncs ara de seguida les escoltem. Primer de donem pas a Marc. Gràcies, Rocío. Ara seguixes parlant en Josep Lluís Mendieta, però estem en Maite, la reina de la falla de Benirredrà. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ha arribat el dia, no? Jo crec que tots estàvem esperant que arribara març per a viure aquestes falles tan especials que estem vivint. Molt diferents, el que estem acostumats, molt emocionant i amb ganes de viure-les. Jo crec que tu i en totes les reines de la falla de totes les 23 comissions sou les reines de la falla més longeves, no? Que més temps heu estat en un càrrec en la història de les falles. Això és de veres. La veritat que us recordarem tota la vida i serem recordades. Efectivament, sereu recordades i també segur que viureu això d'una forma molt especial, no? Però molt, molt diferent, molt especial. La veritat que teníem ganes de que arribara el moment. Bé. Fa moltes ganes, no?, com estàs dient, de passar per aquesta pujadeta i donar-li el ram a la Mare de Déu. Fa moltes ganes d'arribar a posar-li el ramell a la Mare de Déu. Vas notant l'emoció cada vegada que parles, eh? No me xirava, ja es començava. Doncs ara, a viure-ho, no et molesta més, a viure-ho interiorment, que és com toca. Sí. Gràcies. Bueno, ja has vist, eh? Cada vegada, en cada paraula que va dient, cada vegada que van arrimant-se, li passa completament a totes. Comença a cristal·litzar-se l'ull, comença a cristal·litzar-se l'iris per a estar molt prop de la Mare de Déu i donar-li el ram. Conforme van parlant, més emociones. Però bueno, volia jo que el que estàvem comentant dintre del Crit en Dieta, què volem després, així, quan s'acabi l'acte, les danses? Bé, com és tradicional, tots els anys, quan s'acaba l'acte, les falleres majors han fet l'entrega. En primer lloc n'hi ha unes al baix, guanyaran al baix i Can d'Estil, en un grup impressionant. Tenim a Luisa Climent, de la falla Benirredrà, però molt coneguda perquè s'ha fet moltes al baix per Gandia, que enguany ve en un company d'ella que últimament, bueno, ha editat discos i tot, que és Cristian Penalba. Entonces, molt bé, en Salva Ribes de Versaor i un grup de gent que realment a metals i en percussió, pues, bueno, crec que ens donaran una entrada en un cant d'estil i en unes salvades que, bueno, la Mare de Déu s'ho mereix. L'han tingut un any i mig sense, igual intentarem fer-li ben complir. Han tardat més de 500 dies. Sí, sí. I després d'acabar això, com tots els anys també, l'ajuda dels dolçainers de la Safor, que tots els anys ho fan, el grup de danses Rebombori i una sèrie de gent que sempre col·labora amb ell, el que faran serà ballar la dansa de Gandia, que sempre es balla en honor a la Mare de Déu el dia de l'ofrena. Llavors tindrem la dansa per acabar l'acte, bueno, l'acte. De la millor manera possible. Sí. Com no? Ballant i tocant i fent música. Bueno, jo hi havia una cosa que volia dir. Sí, jo volia preguntar-te també per això. Enguany, esperem a veure si la banda de música es pot escoltar i si no es pararem. Molt bé, molt bé. Enguany vegem ahir que la Mare de Déu, el xiquet porta estrena, va d'estrena. Sí, sí. Compte-me, compte'm tots els detalls. Bé, el xiquet va d'estrena és una cosa que va pensar el grup de danses de tots els anys, i el traje que es va fer quan van fer la Mare de Déu, doncs portava ja, si no recordo mal, en 10 o 11 anys, i clar, plou, molt de sol i demés, i s'havia deteriorat un poc. I van pensar que era moment de fer-ne una nou, van parlar en Telmo, van demanar permís per a poder fer-lo
i frenar-lo, i l'any passat precisament es va fer, no s'havia pogut posar. O sigui, que també ha tingut que esperar 18 mesos per a poder lluir-lo. Per a poder lluir-lo, i enguany ja per primera volta es posarà. S'ha buscat un teixit molt original, que és un teixit, perquè clar, no volia que fos un teixit de fallera, normal. Entonces, és un disseny que és de finals del segle XVIII, segle XIX, tipus imperio, està fet en seda, i a més, sempre, o per lo menos l'ús que li se va donar en un principi, era per a la Mare de Déu de Loreto en l'Alcúdia, per al seu altar, el disseny es va fer per això. I nosaltres vam pensar, grup de danses va pensar, que lo ideal per això era que algo que havia sigut religiós seguirà sent religiós i fora. Però el niño, que no fora un traje de fallera. Que no fora un traje. Bueno, i ahí està, enguany es pot veure per primera vegada, jo, quan no sóc imparcial, dic que està xulíssim. És ben, no sé lo que és ben bonic. A més, és el color ben bonic, és molt vividor. Mentre, mira, arriba per ací ja l'estàndard de la Falla Vilanova, però aprofite. En Estil Art, empresa de reformes integrales, sabemos lo importante que es en tu hogar para ti, para tu familia, es tu felicidad, tu vida, por eso en Estil Art cuidamos hasta el más mínimo detalle para garantizar tu satisfacción al 100%. En Estil Art Reformas queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por vuestra ilusión, gracias por permitirnos contribuir en vuestro bienestar y felicidad. Ya saben, Estil Art. Mentes escolten, Falla Vilanova. La falla guanyadora en guany, doblete, grans falleres. Reina de la poesia. La reina de la falla infantil, filla de fallera major també, de Cristina Barón. Aina Bonet Volta, reina del foc infantil. I veig trajes ben bonics, i per trajes bonics també podeu anar a la barraca fallera, perquè pronte començarà a ser el nou camí per a les falles del 2022 i trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites en la barraca fallera. I és que amb els seus més de 50 anys d'experiència t'ofereixen tot un món d'indumentària a la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja, número 65 de Gandia. Recorda que si penses en falles, pensa en la barraca fallera. Reina de la festa, Marta Martí Pérez. Reina del foc, Arantxa Carbó Rufat. I reina de la falla, Lorena Carbó Rufat. Bueno, pues escarres de la falla Vilanova, lo que comentava. La gran triomfadora ja ahir, però dels últims anys també. Sí. És una falla en una evolució verdaderament impressionant. Sempre ha sigut una falla amb molta tradició, amb molta força, però va arribar un moment que jo penso que s'ho van creure i van donar el vot, i la veritat que han donat un vot de qualitat impressionant. Està molt bé. Bueno, Alejandro no cap, però ja no dic Alejandro fill. Jo que soc un poble major dic Alejandro pare. Alejandro pare. Tindran que ampliar la Vilanova i fer-li l'ample amb la República Argentina perquè pugui passar bé. Sí, perquè el raconet pareix que se'ls queda menut. Sí, la meva fallera major infantil era de la falla Vilanova. Mari Carmen Mañó era de la Vilanova. I per això tinc un tros del meu coret sempre en ells, perquè nosaltres vam viure aquest any part en esta falla, molt bonica la falla. I els falleros. El que estava mirant és que aquest any estan portant molta cistella, més que monuments. Serà per les restriccions del Covid, que sols la poden portar entre dos, i és molt més fàcil portar una cistella que portar un monument més gran. Sí, el que comentaves al principi, no? Sí. Que pensaves que enguany no es podia ser, perquè d'altra manera els portadors eren més persones en aquest sí. cas. I aquest any estem veient que n'hi ha menys coses, o sea, grans i impressionants, i estem portant més cistelles. Però bueno, que són molt boniques, eh? Sí, sí, queda molt bonic. Queden molt boniques. Sí. Ahí al peu de la Mare de Déu. És un any un poc atípic, però la calor que fa no és normal. I esperem que el proper siga ja correcte i normal. Esperem que siga de 6-6 mesos. No? Sí, sí, de 6-6 sí, mesos que estiguem tots ja en normalitat absoluta. No, jo lo de la normalitat absoluta no ho veig, però Però lo més absoluta possible. Una nova, com diuen, una nova normalitat. Sí, però que es farà, estic convençuda. Sí, estic convençuda. Bueno, sí. Que si les han pogut fer ara en setembre, sempre en el procés de vacunació en marxa, no? Serà més fàcil que a partir del dilluns pensem ja en aquest nou exercici faller, que serà molt curtet i ràpid i intens, però que arrenca però ganes, el dilluns. Però amb ganes. Una altra cosa, curtet, perquè la gent està memoritzant Xina, però sempre. Ella ja sap que quan ella i jo van ser reines, començaven en setembre. En setembre i acabaven en març. Mira, ahí està i la presentació era en gener. Marc, a veure, conta'ns, què passa per ahí baix? Tinc la grandíssima sort d'estar amb Lorena i amb Alejandro, ells que han sigut guanyadors
de la millor falla de Gandia, major infantil. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Alejandro, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, conta'm, Lorena, com és agafar el banderí de millor falla de Gandia? Bé, bé, estàvem... hi havia molts nervis pel mig, però molta emoció i ho vam passar genial. Es va veure que ho va passar molt bé i després de la gran eufòria d'ahir, avui arriba un dia més sentiment, no? Més sentit. Sí, bueno, és un dia distint, però també és molt emotiu veure la Verge. Demà, tot plena de les flors, serà molt bonic de veure. Bueno, eres la reina de la falla amb el premi de millor falla de Gandia, més longeva, la més llarga de la història. Sí, sí, jo crec que, bueno, és l'única de la reina falla més llarga. Sí, sí. Segur que sí. Bueno, vaig a parlar també amb Alejandro, si els sembla bé. Gràcies, Lorena. Bueno, Alejandro, tu ja tenies experiència en lo de guanyar una de millor falla de Gandia, eh? Sí, l'últim any del meu primer cicle va començar els dobletes de la falla, diríem. Javi va continuar en dos vegades més i en guany ha sigut el quart. Quatre anys seguits, això és una locura. És una locura. Pareix fàcil dir-ho, però és complicadíssim, complicadíssim. És una autèntica locura, tu ho has dit. Bueno, ara ja s'ho heu cregut, diguem, ja ho sabeu, ja sou conscients. I com li deia ella, no? Ara viure el dia d'avui, que és molt diferent del d'ahir, evidentment. Sí, a disfrutar-ho, a viure els dos dies que queden, que, bueno, són diferents, com bé dius tu, però crec que ens hem adaptat molt bé i estan seguint uns actes espectacularment preparats. Bueno, pues a gaudir-ho i sempre amb la responsabilitat que sé que teniu a la falla. Gràcies a vosaltres. Bueno, pues Alejandro i Lorena, com dic, la reina de la falla i el president de falla, que han estat més temps en un regnat sent millor falla de Gandia, major infantil, que no es diu pront, això, eh? Pues no és gens fàcil, però com dia ens hem adaptat, i clar que ens hem adaptat a la vida real, ens hem adaptat a les falles i continuarem adaptant-nos, ja ho diu Alejandro Bañé. Bueno, pues per així desfile, encara és de satisfacció, a pesar de que la mascareta no es deixa veure, però no és fàcil això de 4 anys consecutius de Lluís. No, la veritat és que no és fàcil. Ho han treballat molt bé i, bueno, n'hi ha que donar-los una bona, no? Sempre. Perquè aconseguir-ho 4 anys, i bé, jo penso que ara estaran pensant en aconseguir el quin, perquè ells no pensen, crec que no pensen per anar, pensen seguir ahí. Clar que no, ahí continuarà. Ells van a per un altre. Claro. Ja estan pensant en el monument de l'any que ve. De l'any que ve, segur. A més, voldrà la més curta, ja que tenen la més llarga, ara voldrà aconseguir la més curta i aconseguir-la en el mateix objectiu. Jo penso que sí. Però la realitat és que les falles sempre es començaven en setembre, octubre. Sí. L'únic que han perdut ha sigut l'acomiadament, perquè sempre quan, en abril es començaven. Que sí. Les cançons de Bonito de la República, les paelles de no sé què d'acomiadament. Les paelles d'estiu no sé i cloenda de l'exercici. Sí, el final d'exercici serà el que enguany serà molt complicat, perquè és impossible de col·locar. Però per la resta... És igual, quan nosaltres fèrem així, començava tot a setembre. Correcte, i damunt les presentacions seran en gener, o sigui... En gener, sí. Totes, però totes. Totes. Ara ve un pau més adelantat. Estàndard de la falla Escalapia, que arriba per ací. I ací, la reina de la falla infantil, ens acosta per ací a saludar-nos. Comenta una cosa, la reina de la falla infantil d'Escalapia, Alexandra Nadenavea, una xiqueta que viu a Montpellier, i que és la reina de la falla infantil i que, pobreta, l'any passat va vindre en tota la il·lusió del món, des de França, per a poder disfrutar d'aquest regnat, d'aquestes falles, de les falles del 2020. I no és que es va quedar, pobreta, sense falles, és que, a més, es va quedar en l'estat d'alarma de la papillària en Gandia, perquè havia vingut dies abans, sense mare, en Xaro, per a viure les festes, i es va quedar confinada a la ciutat de Gandia durant molts mesos. Va estar així, i en tota la il·lusió del món, que era, per a ella era una sorpresa viure esta festa i es va tindre que quedar a Gandia. Però per fi porta el remei. Haurà conegut molt millor la ciutat i ara mos coneixerà més i estarà més a gust, no? I més emocionada avui. Jo crec que enguany ho agarra amb més il·lusió perquè sap el que li ha costat. No va ser fàcil per a ella deixar-ho tot, vindre de França per a disfrutar de la festa. A més, en un traje de valenciana que li havia cosit sa abuela. Que bonico, que viu així de Gandia i tenia molta il·lusió i va ser, jo parlava amb ella l'any passat i va ser un dur col per a ella, sí. Una xiqueta de 12 anys i era difícil saber afrontar la situació, però bueno.
Qué bonita. Per fi ha arribat el moment. Gran falla, la de les escoles pies. En el meu Miguel i els meus Santa Tecla, que estan allí, els grans fallers. En l'escola Pia, en les escoles pies. Bueno, ara crec que va entrar a la plaça de la falla Sant Josep Raval. Crec que hem escoltat. Sí, després de l'escola Espia serà a Sant Josep Raval, imaginem que sí. Sí, crec que... Sí, és que de moment ha fet un paronet en això de... És anar... que la reina de la falla volia fer-se la foto en les dolçaines i estabalets i estava reclamant-los que volia la foto amb ells, que esperava que estigueren dalt en l'escenari. Ah, ha fet un paronet ahir. Volia una foto molt tradicional, molt en dolçaina i tabal. En la dolçaina i el tabalet. Són els nostres instruments ahir. Això és història, això és història, sí. Història, cultura president i tradició. President infantil, Eric Vela Lloret. Bueno, pues lo que comentava, plaça de Sant Josep Raval és la que arriba ara, escoltem com Lídia i Issa ens diuen els càrrecs de la comissió. Reina de la falla infantil, Claudia Torres Gordo. Y aprofite para decirles que en el taller de Félix se esfuerzan diariamente para ofrecer a sus clientes un servicio de alta calidad con un equipo humano altamente cualificado que ofrecen todo tipo de servicios para su vehículo como mecánica general, chapa y pintura, limpieza integral de vehículos, servicio de recogida y entrega, así como revisión pre-ITV. Ellos mismos se encargan de pasarla y si siempre presento vehículo de cortesía los encontrarás al taller de Félix en el Real de Gandía. Y Excavaciones San Félix, también una empresa dedicada a la excavación, a la demolición, transportes y servicios de la construcción en general, con más de 50 años en el sector y amplia experiencia. Disponemos de todo tipo de maquinaria, desbroces de parcelas, servicio cuba de agua, contenedores residuos de obra. Somos gestores y valorizadores de residuos de la construcción. Excavaciones San Félix. Pero mientras, Marc, protagonistes, ahí vas, en la falla Sant Josep Raval. Efectivamente, estem ya con la seua reina de la falla, amb Isabel. Muy buena vesprada. Hola, buena vesprada. Bueno, ¿cómo estás? Primer que todo, ¿bé? ¿Cómo estás? Molta calor, molta calor. Qui es queixa que en març fa fred, molta calor. Quan arribi març direm, ah, pues això tampoc estava tan mal, no? Sí, sí, exacte. I a nivell emocional, a nivell personal, com estàs vivint tu? A veure, és molt raro, és atípic, però la veritat que com feia temps que no... Jo estic molt sensible. Però què vols això, no? Sí, la veritat és que sí. Sentir, jo m'imagino que soles de sentir la banda, que feia tant de temps que no la sentíem, ja se te posa la pell de gallina. Sí, sí, el dia de la crida sol sentir la banda a totes, a totes. I això aquell dia no vos vau vestir? No, no, però el primer. Bueno, doncs pues a seguir gaudint, moltes gràcies. Parlem també, si vos sembla, amb la presidenta, amb Gemma. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, què tal? Com esteu vivint este dia tan especial per a tots? Molt bé, diferent, però molt bé. Estava parlant... Igual que els altres anys. Estava parlant de la seva reina de la falla i ens deia que no podia pas quasi parlar perquè qualsevol paraula que diga l'emocionava més encara. No sé si és el teu cas també, m'imagino que sí. Sí, normalment avui sí que és un dia que més emotiu que qualsevol. Quizás el més de tots. Tenien ganes de que passen estos 18 mesos i que arribarà un dia com avui, sí, no? Sí. Estàvem desitjant-ho, almenys jo, sí. Perfecte, bueno, pues ara viure-ho en primera persona. Moltes gràcies. A tu. Pues en què ven això? Plaça Sant Josep Raval, presidenta. I és que des de fa anys, aquí en Gandia, és molt típic, les dones presidentes. Un càrrec que en altres llocs, en Oliva també ho vegem, en Tavernes encara no ha arribat, però així fa molts anys que les presidentes són dones i que han trencat això que diríem en castellà, el techo de cristal, les comissions. Com ho veus? La primera comissió va tindre una presidenta, va ser la que ve després, la República Argentina, de la qual jo soc membre, i va ser la primera que va tindre en Gandia. L'altre dia em preguntava, quantes es fa? Jo dic, pense que més o menys farà 25 anys, 24... Sí, imagina. No? Va ser Lourdes Lleó, va ser la primera, i jo recordo que ella preguntava a la comissió, mos dia, si podrà ser, i jo li contestava, Lourdes, la Constitució diu que som iguals, endavant. No hi havia, clar, no hi havia escrit que podia ser home o dona, és el president o presidenta de la falla. Ja fa 25 anys que comentava Josep Lluís, però pareix una cosa que potser ara ha proliferat més o estem més acostumats a veure, no sé.
Sí, molt més acostumats. També és de veure que la dona ha començat a tindre més protagonisme en el ja no sols per aportar el traje de fallera i ser reina o pertànyer a la cort, sinó també en els assumptes i en d'importància en la falla, i entonces han tingut càrrecs, han anat agarrant eixe lloc i, per què no, ser les presidentes. És que abans, perdoneu, abans hi havia la comissió femenina, que era la que feia la feina de la part fosca, i els homes que lluïen. Sí. I realment, vamos, en la República Argentina van trencar això abans de que Lourdes fora, que van crear una única comissió i mos creava un problema perquè dius, entregueu pel foc i flama la presidenta de la comissió femenina, i sempre agarràvem gent que estava en l'executiva. Però és que nosaltres l'executiva, sí, és de Faller, som igual uns que altres. Sí, sí. Ara és fàcil, ara es veu molt fàcil, però això fa 30... Bueno, 40 anys, sí, nosaltres no també. Era tan fàcil. En la falla teníem no presidenta de dones i president d'homes, és de veres. Ara ho veiem normalet, veiem que n'hi ha secretàries, tesorers, qualsevol càrrec està davant d'un o d'un altre. Abans no, abans hi havia coses que eren dels homes intocables. I... Sí, en el carrer Major, fins i tot el dia de la planta, les dones anaven per un costat, a Fomento, i els homes al casal, no podíem anar. Així està, la comissió pionera, la falla República Argentina. Bueno, ja estan els meus així, jo la veritat que ara pues, estic molt a gust de veure-me'ls així, perquè ens ha costat també a plegar així, també ha costat en tots els problemes que han sorgit aquest temps, però bueno, la falla segueix endavant, segueix lluint, reina de la poesia, i ahí tenim els nostres, de la República ja està. República Argentina, la seva comissió. Sí, sí. La meva, sí. Reina del foc, Estefania Olla Guerola. I reina de la falla, Maria Barber. Com bé deia antes, és part de la teua família, portem tota la vida ahí. És que les falles aquí al cap són com família. Sí, sí, sí. Són la nostra família, vulguem o no vulguem, són la nostra família, sí, i no podem oblidar-ho. I encara que i la gent de les altres falles són com cosins. Sí, sí, sí. Exacte. És veritat, perquè mos coneguem tots, tot, hola, i és com una confiança, sí, un poc diferent. Sí, sí. I fas un vincul, fas, sí, un vincul de família, de carinyo, la família de sentiment. La, exacte, sí, exacte. Així és. És que hi ha molta gent que pensa que les falles és la setmana fallera, però falles són tot l'any, comentàvem, les falles començaven en setembre, és que falles pel que és faller de cor, de sentiment i el que diem de famílies, de generació en generació, les falles es viuen tot l'any, sí, no es viuen de l'1 al 9. Sopar el divendres, fer la partideta, per la partida, xerrar, i és una feina, reunió el dilluns, sí, el dimarts no sé què, el dimecres... Preparar presentacions, sí, estàs presentant cavalcades, estàs fent-les, estàs fent el llibret, sí, estàs, sí, fent, sí, és tot l'any, és una feina de tot l'any. És tot l'any, tot era juntant la gent, discutint, uns dies ho passes millor, sí, altres pitjor, però al final sempre estàs en allò d'esta casa i estàs allí de maravilla. Sí. La veritat és que sí, eh? Pues ahí tenim a les reines de República, sí, sí, Argentina, entregant els remeis també. Mira, Jesús, és Jesús? Sí, el president és Jesús Sánchez. És Jesús. Sí. També va ser de la meua executiva. Quan jo vaig ser fallera major, sí, Jesús ha estat molts anys en l'executiva. Molts anys en l'executiva de Xuntalacà. De Tomàs. En Tomàs va en ser. Tomàs. Bueno, i va estar el primer any de Jesús també, perquè jo estava en Jesús i ell va estar, perquè, bueno, nosaltres com és normal ens coneixem, seguim de la mateixa, i ell va estar els 4 anys primers de Jesús García. També. Va estar, sí, en l'executiva. Sí, també, sí, sí, també va estar. És des que ha fet ahir molts quilòmetres en la Junta. Era el papi, era el famós papi. I es fa molt de voler, molt, molt. Els xiquets i tal, i la veritat que ha deixat un gran record. Sí, sí. El públic. Gent que s'acosta, gent de fora que s'acosta a veure. Vol veure, la veritat. Que també ha sigut, per a la gent que ha vingut a estiguar, també s'ho ha trobat. S'ha, sí, sí, trobat una festa molt bonica, molta tradició. Sí, és l'oportunitat de veure-ho. De veure-ho i de viure-ho, que potser en març no podrien, però i ara en setembre. Que bonico, veritat, sí. La comissió de la falla Peniopa. Aprofita Josep Lluís en el pas de la seva comissió, la de República Argentina, per acomiadar-me de vostè, que vaig a preparar aquestes danses, al baix, tot el que anem a veure després i que anem a poder disfrutar així, com sempre, un plaer escoltar-lo. Moltes gràcies per haver-me deixat el micro i poder comunicar un poc, i dins d'un moment estem així, ballant, cantant i fent la festa un poquitiu més gran.
en honor a la nostra Mare de Déu i a la nostra Fallera. Moltes gràcies. Ho disfrutem després, però espero veure-ho d'ací 6 mesos també, així va, és de la Geperudeta. Esperem tornar a estar-hi, però no així, la pròxima vegada. De Fallero, molt sí, senyora. Bé. Un plaer. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs ja entra per ací una nova comissió. Escoltem els carrers. Infant Albert López. Reina de la Fiesta. Así entra la falla de Beniapa. Mireia Martínez Sánchez, reina del foc infantil. Una gran falla, una gran falla. Rebeca Andrés Malonda, reina de la falla. Totes les meues femenies estan així. Vera Mireia Morán. Lo que diem, la família, les Martínez, claro, de Tomàs Femenia, de Jesús Martínez, de Falles, també. De Fallera, perquè va ser la primera fallera major de Gandia, va ser la presidència de Tomàs Femenia. De Tomàs, sí, la primera va ser d'ell. Un gran, el nostre gran pare, el nostre pare, el de totes nosaltres, pare, va ser el nostre pare. Majors i de tota la còrdia nord, no? Sí, així era. I ara les filles, que Lourdes també ha sigut presidenta de la falla. Sí, una de les dades presidentes, sí, de lo que comentava, de les dones presidentes. Amparo, secretària, la dona que sempre està, la meva Amparo sempre està en la falla fent-ho. Igual que el fill de Jesús, que també estan tots, i el net. Una gran falla, una gran comissió, la de Beniapa. Pues aprofite, mentre arriben els fallers de Beniapa, aprofite per a saludar a una nova convidada, Leila Gallego Bertó, amiga, companya, periodista, fallera de Parc Alqueria Nova, una comissió que de si poquet farà l'entrada així a la plaça, reina de la falla infantil, reina del foc infantil, madrina major, delegada de missió i que crec que enguany és d'aniversari. Estem d'aniversari, sí, Rocío, molt bona vesprada, moltes gràcies per convidar-me a compartir aquest moment amb vosaltres. Este any estem en el 20è aniversari de la comissió i estem vivint d'una manera molt diferent, com totes les comissions, però amb molta il·lusió i amb moltes ganes de tornar a entrar a la plaça, a disfrutar d'aquests moments, de reunir-nos i de tornar a veure algunes cares que només veiem als casals i a les carpes. Sí, pues una 20 aniversari de més enguany. President, bueno, enguany des de la empresa de celebració. Alba Ramon Borja, fallereta major infantil de Gandia, que pertany a la comissió de Parc Alqueria Nova. Com es va viure això allí? Una il·lusió i una emoció molt gran. És la segona vegada que en l'Alqueria Nova tenim una fallera major infantil i per a nosaltres sempre ho vivim amb moltíssima il·lusió. És una festa per a nosaltres, estem encantats i superorgullosos de les nostres falleres majors. Alba és una fallera de cap a peus, filla de Lorena, reina de la falla, és increïble com ho porta esta xiqueta. Ha sigut reina moltíssimes vegades, Isabela pot dir-nos que... Ha sigut la xiqueta batejada també, sí, en les falles de Gandia. Ha sigut la primera xiqueta que va ser batejada i que és fallera major infantil, sí, de Gandia. Mira, mentre veiem... Bueno, donem a pas a Marc, mentre veiem un xiquet, un bebè, però sí que passa per així davant. Sí, Marc, com diràs, espera i baix. Ara li preguntaré, estem preguntant-me el xiquet que està passant justament ara per davant de la vostra comissió, Marlene, reina de la falla, molt bona vesprada. Sí, bona vesprada. Qui és? Pues és el futur de les falles i el futur de la falla Beniapa. Efectivament. I què va que hi ha aquest canvi generacional? Sí. Perdona, com estàs, primer que tot? Molt bé, molt d'acalorar, però molt bé. Bueno, dia especialíssim dins del que cap, no? Sí, clar, per suposat. Encara que no celebrem en març, fa calor, però és molt especial. És el vostre març, ara mateixa? Sí, seguís en el setembre, però sí. Celebrem les festes, que és el que més ens agrada. Això sí, disfrutant-lo com mai, no? Clar. Bueno, doncs moltes gràcies. Anem a parlar també amb Juanma, president de la Falla Beniapa, passa per ací. Com estàs? Molt emocionat. Bueno, ja te veig, llàgrimes als ulls, perquè heu tornat a viure un moment que semblava que no passaria, no? Pensava que no plegava i a plegar per fi. Bueno, doncs no el molestem més, viure-ho en primera persona. Moltes gràcies. Gràcies a tu. N'hi ha presidents i falleres, reines de les falles, que no poden ni parlar de l'emoció. És que molt emocionant. Donar la volta i veure la Mare de Déu ahir... És molt emocionant, de veritat. Emocionant. Entre la música de les bandes, la Verge, com més flors té, més emocionant és, perquè no és el mateix arribar la primera que arribar de les últimes. Sí. I després, conforme es fa fent de nit, pareix que siga... No mira, sé, ahí està Marlene. És molt emocionant. Guapa, Marlene, que bonica. Si es fixeu, quan moltes de les falleres peguen la volta a la plaça, li mireu els ulls i a moltes ja tenen les últimes de llàgrimes. Sí, és veritat. Escolteu la banda de música. L'agrupació musical de Villalonga. President infantil, Lucas Leal Martínez. Reina de la festa infantil, Daniela Mora Gomar. Reina del foc infantil, Naila Chabeli Reinau. Reina de la falla infantil, Megan González Bautista. I
ja tenim a la Mare de Déu prou vestida, també. Ja estem veient que ja per la banda de davant ja li queda poc per a plenar de clavell i està ja per les costats. Queda preciosa, sí, queda molt està bonica. Molt bonica. És de veres, ara quan entres i la vas veient és més emocionant. Sí. Ramon. Reina de la festa, Maria Pérez Pérez. Reina del Pau, Emma del Rosario Jiménez. I reina de la Falla, Maria Covadonga González Mascuñán. I mentre entra a esta plaça, la comissió de Sant Nicolás Mosquí descontent que en Estilar, l'empresa de reformes integrales, sabemos lo importante que es tu hogar para ti, para tu familia, es tu felicidad, es tu vida. Por eso, en Estilar, hasta el más mínimo detalle para garantizar tu satisfacción al 100%. En Estilar Reformas queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por confiarnos vuestra ilusión. Gracias por permitirnos contribuir en nuestro bienestar y felicidad. En talleres Joaquín Crespo llevamos más de 25 años ofreciendo calidad y servicio. Nuestros clientes confían en Joaquín Crespo a la hora de traer sus vehículos antiguos a nuestros talleres. Buscan la calidad y la profesionalidad de nuestros mecánicos para la reparación y el mantenimiento de los mismos. Disponemos para nuestros clientes de un servicio de recogida y entrega de su vehículo en el lugar donde el cliente lo desee y vehículo de cortesía. Talleres Joaquín Crespo está en la calle Cervantes número 42 de Gandía. Bueno, pues estàs en Perasiles, falleres de la comissió de Sant Nicolau Mosquit. Mosquit. I el president, Ramon, també va ser president de la falla quan jo vaig ser fallera. Que puja a l'escenari per a portar-li el ramell als peus de la Mare de Déu. Bueno, també estic veient que n'hi ha vestidora de la Mare de Déu, que està Francisco com a vestidor del man de la Mare de Déu, però a l'altre costat n'hi ha vestidora, que també, tant en València com així, les vestidores de la Mare de Déu estan agarrant molta importància, també. Clar. La dona en tot este... Pues lo que diem, que la festa porta nom de dona. Sí. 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 No només les falleres majors ni les reines de les falles, però poquet a poquet, càrrecs que hasta fa pocs anys no pensaven que a lo millor anaven a com per exemple de presidentes infantils, que ara ja n'hi ha moltes comissions que estan introduint a les dones en el càrrec de presidenta infantil. Clar, si n'hi ha president major, presidenta, per què no president infantil? Presidenta infantil. Clar. Sí, però a lo millor no sé les etiquetes si ho veuran igual, ser fallera que ser presidenta, no ho sé. No ho sé, però algunes volen. Sí, estan encantades. De fet, estan tan contentes de portar i anar al costat de la reina de la falla com el càrrec seu, el de ser presidenta. Sí, perquè és com que manar més encara. Sí, exacte, és com que manen més, estan molt, molt contentes. Per a elles és un orgull desfilar al final de la seva comissió davant de tots els xiquets i acompanyar a la seva reina. Poquet a poquet. Marc, t'has convidat per ahir baix en aquesta comissió. Efectivament, Rocío, estic amb la reina de la falla de Sant Nicolau Mosquit. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un dia especial. Estem preguntant més o menys el mateix, no? Un dia especial que esteu vivint avui. Especial i prou diferent. Molt diferent. Com esteu vivint en primera persona? És una passada. És una passada. És una meravella de veres, sí. Estic segur que tu havies viscut l'ofrena en altres moments, sí. Però segur que com esta mai. No, com esta mai en la vida. Mai en la vida. Mai. I el bo és d'arribar a aquestes hores que ja comenceu a veure el man, també, ja comença a estar ple. Sí. No, de veres, no, sí. He tingut un sol perquè són dels últims i mereix la pena, mereix la pena. A plegar i morir, Mare de Déu, aixina, és molt bonico. És més emocionant, sí. Moltes gràcies. A tu. Pots parlar també amb ell, si el sembra. Gràcies. Anem a parlar també amb Ramon, que és el president de la falla Sant Nicolau Mosquit. Ramon, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com estem? Com esteu vivint-ho? De meravella. Han fet moltes coses, molt bé, la veritat que molt bé. Molt contents, el temps ens ha acompanyat. Estem un poquet assustats, però bueno, molt bé, la veritat que molt bé. Al final, calor i tot. I amb ganes de fer això, teníem moltes ganes. En 18 mesos, Sí, teníem moltes ganes, la veritat. Teníem de continuar. Com han passat aquests 18 mesos? Bueno, molt mal, la veritat que mal, però bueno, ara ja tornem a arrencar, que és l'important. Efectivament, i ara en 6 mesos unes altres. Adelante. Bueno, pues a viure, moltes gràcies. Pues ja ho comentava la reina de la falla, el que estàvem comentant vosaltres, que era una afortunada per entrar dels últims, perquè està ple. Quines sensacions es viu, Leila, quan entra uno a la plaça? Com us contava, quan una fallera de veritat entra per la plaça, gira i veu la Mare de Déu plena de flors, el més normal i el sentiment més comú és que el broten llàgrimes dels ulls. Sí. Perquè estàs demanant-li i donant-li les gràcies per tot.
y este año cree que es mes especial, pero yo perdonarle las gracias de poder haber plegat hasta así, de poder haber celebrat estes falles. Hi ha molta gent que està tot l'any esperant que arribi aquest moment per a veure la Mare de Déu, per a portar-li flors i per a demanar-li o donar-li les gràcies, com deia Isabela, per moltes coses bones que ens donen cada any. Hi ha gent que ve a postes a fer l'ofrena, soles es vestixen per a fer l'ofrena i venen de fora soles per a fer-la. Pues mentre veiem Leila com entra a la comissió a la que pertany, aquesta camiseta que portes, soc fallera, després parlarem d'això, perquè com que han canviat l'horatge i m'han passat del març al setembre, pues, els forros polars, ha donat pas aquest any les comissions esperen aquestes camisetes. Com ha vingut aquestes idees? Pues, perquè hem tingut que canviar el blusó, el polar i la parca per camisetes. El temps, este calor, ens ha fet traure uns altres prendes dels armaris i al final pues, la nostra comissió ens ha regalat aquestes camisetes a tots els fallers que hem estat donant suport a la comissió durant aquest any tan difícil i ens han volgut premiar un poc amb aquest regal. Els fallers ho estan fent front a quotes, front a tots els pagaments, sí. En un any que també, clar, les falles han d'anar endavant i al final les falles han endavant gràcies a aquestes quotes dels falleros, a pesar de no haver tingut festes. Especialment les falles menudes en les que tenim que fer front a alquilers, a electricitat, llum. Ha sigut molt difícil per a nosaltres poder fer front a tots aquests gastos i aquestes despeses durant aquest any, la veritat. Vas a veure si l'estàndard de parc alqueria nova. Escoltem els càrrecs de la comissió. Reina del foc infantil, Lucía Serra Palos. Reina de la falla infantil, Olivia Mas Escrivá. No, pues ahí van. Veguem també poques xiquets, però sí, sí que en van, sí que en van. Sí que van, mireu, per ací fa l'entrada Julieta, agarrada de la mà del seu pare. José Antonio Lozano Huerta, reina de l'art, Mari Carmen Gorrita Cortés, reina de la festa, Laura Rodríguez Custer, reina del foc, Miriam Gorrita Cortés i reina de la falla, Marta Avaria Vilaplana. Leila, ja veiem les falleres de la teva comissió, les reines de les falles, les llàgrimes. Com estan vivint? Esta és Marta, és la filla del nostre històric president, José Antonio Lozano Huerta, que ve acompanyat de Marta. Marta Avaria, com a curiositat, m'agradaria dir-vos que, a part de ser una gran fallera, va ser la primera reina de la falla de l'Alqueria Nova fa 20 anys i aquest any repeteix en el càrrec. Crec que Marc està en ella. Efectivament, estic en Marta Avaria. Jo crec que hi ha pocs cognoms com a Avaria que representen més les falles. Com estàs, Marta? Molt bé, gràcies. Bueno, estan dient tot just ara, segona vegada que eres reina de la falla en esta... Sí. Bueno, justament en un any tan especial com este. Sí. Moltes diferències, imagina. Moltes. Ja fa 20 anys que va ser la primera reina de la falla i en l'any 20 vaig tornar a repetir per la pandèmia, pues continuem. Però igual de contenta que la primera vegada. I amb moltes ganes, imagina, de viure este moment, també. Sí, moltes ganes. Damunt el president infantil és el meu nebot, la xiqueta Olivia s'ho mereix i el José, que és el meu amic de sempre. Bueno, pues a viure-ho. Moltíssimes gràcies, Marta. I a disfrutar-ho bé, eh? Sí, ho intentarem. Gràcies. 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 Bueno, ja heu sentit les paraules de Marta. Com deia, un dels cognoms possiblement més històrics també del món de les falles. Pues ahí vaya, Marta Avaria, acompañada del presidente de Parque Alqueria Nova, Josep Antoni Lozano. Y mira, la reina de la falla, Leila. Ara estem veient a Olivia i a Juan. Com han dit, Juan és el nebot de Marta. La seva germana, Tati, va ser reina de la falla amb mi l'any 2008, aquell any en el que Alba, la nostra fallera major infantil, va ser batejada per la fallera major de Gandia i l'alcalde. I com a curiositat, Olivia és una íntima amiga d'Alba, que a més disfruta com a ningú i està orgullosa de la seva amiga i cada volta que la veu desfilar li cauen les llàgrimes. Contentíssima de que la seva amiga, companya de falla, siga la que representa tots els fallerets, fallerets i falleretes de Gandia. És una amistat superbonica la que tenen aquestes xiquetes. Ahí está, ahí está. Marta de la Plaza Major, la comissió de la falla, Barriada Virrey. Pues poc a poc ja van desfilant al mateix ritme que va omplint-se de rams. La Geperudeta, la Mare de Déu, van entrant. Entrem. Marc Pañol Sercer, reina de la festa infantil, Marta Escrivá Mollà. Reina del foc infantil, Clara Ramos García. Reina de la falla infantil, Alexandra San Salvador González. Pues ahí está. No, lo que comentàvem, a poc a poc va omplint-se
per això, perquè ja queden poquetes comissions de desfilar per ací, la distància entre una comissió i una altra pues, també és... són les mesures de seguretat el que tenim en guany. Sí, jo el que estava mirant és que no sé si es cobrirà el man del tot, però bueno, si no, li donaran alguna solució. Per suport. Encara queda la cort també, que també porten clavell. El clavell, sí, sí que s'omplirà, suposo. Sí. Perquè estem per quina? Per quina comissió? Per crec la... que per la número 20, crec que ja ens falten poques. Sí que s'omplirà. Sí, més o menys està que arriba l'acord. Bueno, però es parlem ara que en el taller de Félix se esfuerzan diariamente para ofrecer a sus clientes un servicio de alta calidad con un equipo humano altamente cualificado. Ofrecen todo tipo de servicios para su vehículo, como mecánica en general, chapa y pintura, limpieza integral de vehículos, servicio de recogida y entrega, así como la previsión de la pre-ITV de los coches. Ellos mismos se encargan de pasarla, siempre ofreciendo un vehículo de cortesía. Al taller de Félix los encontrarás en el Real de Gandía, en la travesera de Albaida, número 59. Estem veient a les falleres Cris Rei. Rocío, jo vaig ser la primera madrina infantil d'aquesta comissió. La primera volta que em vaig vestir de fallera va ser així. Va ser fallera de Cris Rei abans que es fundara la comissió de Parc Alqueria Nova. Sí, molts dels membres de la meva comissió procedeixen d'aquesta falla. Pues per ahí va un poquet a poquet ja van passant. Les reines, jo comentava, jo crec que sí que arribarà a omplir-se, no? Perquè al final, entre l'acord d'honor, acord d'honor infantil, acord d'honor major... President Tomàs Barcín Soba, reina de l'art Miranda Martínez Arroyo, reina de la poesia Paloma Pelegrí Torregroso, reina de la festa Ariadna Apio Benedicto, reina del foc Natàlia Sanz Moreno i reina de la falla Mònica Bisquet Turleque. Es pot veure com el traje que li han fet nou al niñet Jesús ressalta molt entre les flors, veritat? El sí, color perquè, que han elegit. Perquè al elegir el groc i la flor és roja, sí. És més. Li queda molt bonico. I una altra cosa que a les xiquetes, bueno, a les xiquetes no tan xiquetes, li agrada molt, són les papallones que porten els ramells. Sí. Mos ho demanen. Demanen que ho poseu, sí, demanen. Sí. A mi se me va ocurrir ficar-ho, crec que el primer any de que desclavellets, i, bueno, des d'entonces que... Però és que se ho emporten de record. Se ho emporten a casa de record. I n'hi ha gent que em preguntava, este any de què color és? Perquè la tenen en l'habitació. El guarden com a record. Sí. El guarden com a record de l'ofrena a la Mare de Déu. Guarden el ramell a la Mare de Déu, però en el moment de fer-lo el guarden en el record de les falles de Xean. Estem veient ara mateix una xiqueta que s'acaba de quedar, la seva papallona blanca. Sí, ho ha llevat en aquest moment. No, nosaltres un any vam fer caretes de falleret i de fallereta, totes un inet, i després darrere portaven per ficar-se-ho en el blusó. Bueno, pues después anaves veient que tot el món portava. Aprofitaven. Sí, era una aposta per això, perquè després eren fufutxes, caretes de fufutxa, que les pinxaven dalt del ramell i després se les posaven en la... En el blusó. Hi havia gent que se li havia caigut i deia, i no tens més? Jo feia, no, però és que si les han fet apostes. Demanaven de recanvi. Sí. Està pujant ara mateix a Paloma, la filla de Paloma, una històrica fallera de la comissió, i a més neta de fundadors de la falla Cris Rei, de Paco i de Suni. Sa mare ha sigut presidenta en diversos exercicis. Estic segura que aquesta xiqueta viu les falles amb una il·lusió i un sentiment, perquè és el que ha vist en casa des de menuda. Mira, guapíssima està. Molt guapa. I ell també, faller de sempre. Van passant, van parant, en un moment justet per a... Mira, vegem a Marc, que està en la Reina de la Falla. Efectivament, estem en Mònica i en Tomàs. Reina de la Falla i president de Cris Rei. Molt bona vesprada, Mònica. Bona vesprada. Bueno, com esteu? Un dia tan especial com avui. Jo m'imagino que després de tant de temps esperant això, per fi ha arribat, no? Per fi ha arribat. Emocionats. Raro, però emocionats, perquè pensaven que no arribaria mai el moment. Bueno, jo, a més, estic veient, no sé si es notarà en càmera, però el detall també de la mascareta, en la Mare de Déu també penjant ahí, en el detall este, jo crec que també és especial per molts motius, no? Sí. És especial perquè mos fa, pujar l'ofrenda a la Mare de Déu mos fa molta il·lusió i ja que mos ha costat tant tornar, pues una xicoteta com ha estat també la mascareta. Pues a viure, moltes gràcies. Tomàs, president.
Tot bé? Molt bé, de categoria. Vivint-ho, no? Disfrutant al màxim. Bueno, pues a viure, jo no vos moleste més. Endavant, moltes gràcies, Tomàs. Ja ho viste, no sé si s'ha vist en pantalla, però tenia el penjollet en la mascareta, que era un detall molt bonic i molt curiós. No sé si s'ha vist molt per ara en aquestes falleres i reines de les falles. Hem pogut veure ahir aquest xicotet detall, perquè ja estaven dient-ho, perquè per fi ha arribat el moment, pues sí, aquest moment de tornar a viure emocions, de gaudir de la música, de les bandes, de veure els monuments que omplin de colors nostres carrers i de respirar que la barraca fallera trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites. I és que amb els més de 50 anys d'experiència t'ofereixen tot un món d'indumentària a la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja, al número 65 de Gandia, i sinó que ha arribat el moment de lluir les nostres millors gales. I recorda que si penses en falles, pensa en la barraca fallera. Perquè ja ho diem, estem preparant, acaba en versió ràpida aquestes falles 2020-2021, i és moment de tornar a viure aquestes emocions. I si aquells que volen preparar-se ja de cara a l'any que ve en els seus trajes, doncs la barraca fallera trobaràs tot aquest assessorament amb més de 50 anys d'experiència que t'oferís tota la indumentària en la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja, número 65 de Gandia. Poc a poc van desfilant, la banda de música gira ja el cantó cap al carrer Sant Pasqual per enfilar aquesta avinguda d'Alacant, on ahir ja es dissol esta comitiva. Tenim un nou estàndard que passa per ací davant, Gemma. Rois de Corella, sí, gran falla. Maria José, la presidenta, una altra presidenta de falla. La filla també va ser Alba, fallera major, que és la cunyà de la falla de Maria Barber. De Lluís Belda. I una gran comissió, amb molta tradició també fallera. Mira, la xiqueta és Hanna, la que va embatejar el dia de març. O sigui, el 19 de març va embatejar a Hanna, perquè Hanna tenia que haver sigut batejar l'any passat. L'any passat en les falles. I és la filla de Lídia la que està presentant. Sí. De la Federació de Falles. Este any és molt especial per a moltes famílies, perquè és la primera vegada que desfila. Desfilen molts xiquets. De fet, Ximo porta la seva filla també per primera vegada, Carmen. La porta la Mare de Déu, no sé si es veu, però anava darrere de Hanna. Sí, Carmen... Ara veurem si podem... Sí, ahí ve, ahí ve. Ahí puja, ahí passa per baix de la passarel·la. Per ací baix, per ací baix. Sí, molt bé, en la... Preciosa. En la seva capoteta. Ai, en el ramell. És molt bonico portar a la teua filla, donar-li les flors a la Mare de Déu per primera vegada. Ahí está, mira, s'acosta el que comentava, s'acosta Lídia per a fer la primera ofrena de la xiqueta, com no. La segona. Perquè vam fer en... Reina de l'art infantil, Alba Juan Vidal. Reina de la poesia infantil, Inés Camarena Moncho. Reina de la festa infantil, Mireia San Blas Torres. Reina del foc infantil, Sandra Millana Fuster. I vegem així la imatge, Isabela, un detall preciós de flors. Sí, estic veient que és un llibre en un tabalet i el que és... Bueno, en lo de darrere no es veu exactament què, i porta clavells en color lila, claret i blanc. I està preciós, està espectacular. Molt bonico. Tot en plata, està molt bonico. Preciós. A veure si ho fiquen de cara. En el tabalet fica el nom de les dues reines de la falla. I el de darrere crec que és l'estàndard de la falla. L'estàndard de la falla, en color platejat. Sí, perquè és també... No és el 25 aniversari o el 20 aniversari també? Crec que el 25 aniversari, que és el que porta allà en el detall del llibre. Per això és tot plata i després es claveix en lila i blanc, que són espectaculars. Molt bonica l'ofrenda. Sí, hem d'anar buscant un lloquet perquè... Ja no cabe. Són reduïdes. El dia que Hanna era la segona ofrena, perquè el dia de Sant Josep vam fer una xicoteta ofrena. Sí, vam fer una xicoteta ofrena en l'església. I després de batejar-la, ella va fer l'ofrena també. Clar. Tenia remei també. La primera va ser en petit comitè en l'església de Sant Josep, però bueno... Que no lo mateix, però sí que... Però ara ha vingut així, als trastres de la Geperudeta. Sí. Ahí está, Falla Ruiz de Corella. La reina de la falla... No, la reina de la falla infantil. De la poesía.
De la poesía, poesía, sí, sí. Porque tampoco que es Sanduben, ¿veo? Sanduben, el, no sé sí, si sí. Es la papayona o sí. Es una floreta. Es que ni a moltes modelos y algunos tienen papayona, una tres tienen pardalet, una tres sí. Tienen floreta. Cada uno le fiquem el nuestro detalle personal. El, sí. Intentem también no repetir. Mira qué chiqueta más bonita nos saluda desde así. Ay, por favor, qué guapa. Una chiqueta preciosa que está mirando mientras acaba de pasar por así, pero es baix de espeus de la Mare de Déu, una chiqueta de la Comisión de Herois de Corella. Otra de les reines, entreguen el seu ram. Mira, sí, ahora no, veguen com... Com és una papallona groga. Sí. Ahí está, muy bonita, aplaudiments. Ahí sí entra la reina de la falla. Ah, no. Marc, te estás en protagonistes. Efectivament, sí que entra la reina de la falla. Estem en Lluís Pla. Lluís, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, com estàs? Primer que tot, perquè el veig prou sencera. Estàs bé, no? Sí, estic contenta. Estic amb emoció per dins, però molt contenta. A més, un any especial també per a la vostra falla, perquè precisament estàvem parlant-ho ara. Anna és la xiqueta batejada que acaba de passar, filla de Lídia, de la vostra comissió. Això també té alguna especial, no? Sí, la veritat és que el 25 aniversari pues, van tindre la sort de que la xiqueta batejada fora de la nostra comissió. Bueno, i tu com estàs a nivell personal? Com estàs vivint aquestes falles tan especials? Pues amb molt de sentiment. Hem deixat un poquet a part la festa, però la tradició, la cultura, les falles les portem dins. Bueno, la veritat que és, com bé dius, no? Un any per a disfrutar aquesta part que potser estava, sembla un poquet oblidada i que ara més que mai estem vivint, no? Que és la part patrimonial, diguem, la part cultural, no? Sí, així és. De vegades es oblida, però la portem dins. Els que són falles 100% la portem dins. Bueno, pues ja estàs a puntet de pujar i donar el ram, ja està pràcticament acabat. Ara jo crec que és un dels millors moments perquè ja es veu sencer pràcticament el mantó de la Mare de Déu. Sí, la veritat és que de ser dels últims pues, dona emoció veure-la completa. Molt bé, bueno, pues no et molestem més, continua. I moltes gràcies. A tu, adeu. Ho acaba de dir la reina de la falla, no ens oblidem mai que les falles és una festa patrimoni de la humanitat. Sí, exacte. És patrimoni per tota la cultura que té, més que... I per a la gent que involucra i sí. Perquè estem tots envoltats en lo que és art, en lo que és cultura, en lo que és festa i per a totes les edats. Sí, correcte. Sí. Leila, una festa patrimoni, que diem, no és tot el que diem, el que comentàvem, no és la festa que viuen els casals, és una festa tradicional, valenciana, i el que havíem comentat abans. I és una festa de 365 dies a l'any, que no són els 4 dies de març. Els fallers treballem tot l'any. Disculpa, Leila, que Marta està en el protagonista. No havia parlat amb Maria José, que és la presidenta, i que també ve molt ben acompanyada avui. Bona vesprada. És una gran satisfacció pujar en la meua neta. En la teua què, perdona? La meua neta. La teua neta, que cosa més bonica, no? Pues sí, és un orgull representar a la meua falla en esta ofrena i en estos 25 anys de falla que estem molt satisfets en, pues en tot l'any, a pesar de tot el que hem passat. Gràcies. Pues moltes gràcies a tu. Ja has vist, la veritat, que estava molt emocionada pujar amb la teua neta, el teu fill, la teua filla, amb la persona que més estimes, així, jo crec que això és el millor moment de molta diferència. Senta María José del Olmo, presidenta de la Falla Roig de Corella, i puja en la seua neta. Com no, tot un luxe. És que és una sensació portar a algú, al teu fill, a la ahí teua està, neboda. La reina de la Falla, la presidenta, en la neteta. Mira quina foto més bonica. Una imatge preciosa. Guapa, Carmen. Esta xiqueta té que ser fallera per els quatre costats. Els quatre. Sa mare també, fallera major de Gandia. Filla de fallera major. Nova generació de les falles. De Alba. La comissió de la Falla, plaça elíptica. President infantil Ismael Samasa, reina de la festa infantil Olga Jaén Martí, reina del foc infantil Júlia Miñana Morán, reina de la falla infantil Mar Lara Martínez. A poc a poc va entrar ara la falla plaça olímpica, va entrar a aquesta plaça i mentre en Estilar, empresa de reformes integrales, sabemos lo importante que es tu hogar para ti, para tu familia, es tu felicidad y es tu vida. Por eso en Estilar cuidamos hasta el más mínimo detalle para garantizar tu satisfacción al 100%. En Estilar Reformas queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por confiarnos vuestra ilusión y gracias por permitirnos contribuir en vuestro bienestar y felicidad. Ahí pasa, per davant nostra. President, el estàndard de plaça elèctrica escoltem els càrrecs de la comissió. Reina de l'art, Laura Boix Muñoz. Reina de la poesia, Vanessa Llinares Casanova.
Reina de la Festa, Elizabeth Coronado Peiró. Reina del Foc, Vanessa Martí Ortiz. Y Reina de la Falla, Esperanza Pecoraro Baez. Y en Talleres Joaquín Crespo llevamos más de 25 años ofreciendo calidad y servicio. Nuestros clientes confían en Joaquín Crespo a la hora de traer sus vehículos antiguos a nuestros talleres. Buscan la calidad y la profesionalidad de nuestros mecánicos para la reparación y mantenimiento de los mismos. Disponemos para nuestros clientes de un servicio de recogida y entrega de su vehículo en el lugar donde el cliente lo desee, así como un vehículo de cortesía. Talleres Joaquín Crespo está en la calle Cervantes número 42 de Gandía. Bueno, y ahí están ya los reines de Plaza Elíptica, los primeros que van pujando a este escenario. És una falla, Rocío, que en els últims anys ha començat a apostar molt fort per el monument, per les cabalgades, per els festivals, i que de veritat que aquest any i els tots els anteriors estan eixint guanyadores de la plaça del Dia dels Premis perquè s'emporten un gran nombre de banderins. Estan treballant molt i damunt ha punxat molt de gent. Sí, tenen molta gent jove. Tenen molta gent jove. I una comissió que està creixent. Sí. I molt treballadora. Això és una comissió que sempre ha treballat molt. És molt important que les comissions que treballen perquè es nota moltíssim. A més, a mesura que guanyen premis, motiva a que la gent treballi més i a que més gent s'apunti a la falla. I és molt important que les noves generacions s'impliquen en la comissió, que els vulguin agarrar nous càrrecs, i això és el que està passant en aquesta comissió. Sí, que vagi creixent les falles, no? Sí, és molt important. I una altra de les coses per la pandèmia, també que han sofrit molt les falles, és que molts de falleros s'han donat de baixa. No és sols el gremi el que han sofrit, sinó també les falles, que ha precis fer això perquè la gent es torni a apuntar, es torni a normalitzar un poc. Si no es pot anar al 100% al casal, que es pugui anar al 25%, però que ja comences a normalitzar-se un poc la situació. Martes, protagonistes de la falla Plaça Elíptica. Marc, crec que estava per ahí baix, Marc, en protagonistes de la falla de Plaça Elíptica. No sé si ens escolta o hem perdut una miqueta la connexió, però mentre van pujant les reines d'esta falla cap a dalt. De color groc, que estan ficant-li per la part de davant. Mira com queda ja de bonica la imatge de la Verge. Està preciosa. Sí, poquet a poquet, aquesta part davantera està omplint-se. A veure, Marc, a veure si ara estàs en representants de la falla Plaça Elíptica. Bueno, estem en la zona exacta de la Plaça Elíptica. Encara no han arribat el que són el president i les reines de la falla. Estem en un dels fallers, per exemple, de la Plaça Elíptica, Joel, que jo crec que tenia moltes ganes que arribés un dia com avui, no? Moltíssimes ganes. La veritat és que és un orgull i un plaer, encara que siguin aquestes condicions, poder arribar a la plaça i poder acabar aquest cicle que fa 530 i pico dies que tenien que tancar. Bueno, 18 mesos, 500 dies, ostres, és una locura. Qui ho diguera en aquest moment... És molt de temps, mare meva. Bueno, pues a viure-ho en primera persona, moltes gràcies. Gràcies, Marc, moltíssimes gràcies. Bueno, Joel, com diuen, un dels membres de l'executiva de la Plaça Elíptica i estan a punt d'entrar ara mateixa, si els sembla. No llevem la connexió i anem directament també amb la reina de la falla de la Plaça Elíptica, Esperanza. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com estàs? Súper emocionada. I somrient com ningú, eh? Sí, encara que anem amb mascarilla es nota igual. Es nota moltíssim. La veritat que ja no sols en la cara, sinó en el que desprens, es nota que n'hi ha molta alegria dins. Tenim molta alegria després de tants dies esperant. Però continuem, si els sembla. El que és important és que ha passat ja tot això, ja tornem a viure les falles i ara ja continuar. Clar que sí, n'hi ha que començar a viure. Bueno, doncs moltes gràcies i a viure-ho. Gràcies. Bueno, ja has vist, eh? Molt emocionada i molt contenta està de viure aquest moment. Bonica, hi ha que començar a viure, així és, així és. Després de tot el que han passat. Que 18 mesos i 5 dies es diuen pronte, no? Sí, però com comentava jo, el faller de Plaça Elíptica és molt important, encara que és cicle, per a poder tornar a començar. És important que cremem les falles i que així no puguem reactivar aquesta economia. Renàixer de les cendres. Sí, correcte. Mai millor dit, en aquest cimer faller. Exacte. Perquè avui, per exemple, demà en la crema s'acabarà tot, però començarà una altra vegada.
comenzarán a demanar reines, falleres machos. Esa es la magia de les falles. Esa es la magia. Claro. Y ya comenzarán a hacerse traches y a demanar flors para ofrenar a les reines, a les falles. L'activitat de tot el sector que porta la festa, que vaig a poc Correcte. A poc també recuperant-se, perquè és el que estàvem comentant abans de... I després que els casals s'esplenaran més de gent, clar. Mira, un altre nivell, molt xicotet, major. Xicotet, en la reina de la falla. El president. Del president, és fill del president. No, no, és fill d'una amiga del president. Ah, val, val. Kevin Parreño. Qué bonico. Reina de la fe. Pues ahí, orgullós, orgullós porta el president de la falla, el bebé. Reina del foc infantil, Irene García Martínez. Estem escoltant, descarrer de la falla grau. Reina de la falla infantil, Paula Campillo Pau. President Eladio Frasquet Vila, reina de la poesia, María Jiménez Ruiz, reina de la festa, Vega Lozano Palomar, reina del foc, Mireia Díaz Valdés y reina de la falla, Noelia Martí Navarro. Pues ahí están, els càrrecs de la falla grau, poquet a poquet, van arribant ja... a esta plaça, mentre fan la foto, clar, només pugen les reines, el problema és que quasi totes les comissions, problema tampoc, però que quasi totes les comissions van les reines i falleretes van més poquetes, entonces sí que paren a fer-se eixa foto. Sí, és un record que deixem que voldran... Sí, bueno. Digues, Leila. Sí, sí, que és molt emocionant veure aquestes xiquetes que són reines després tindrà aquest record, no?, i veure el seu àlbum de fotos. I per a les que no són reines també la veritat, perquè de vegades quan ixes soles el dona igual, o sigui, no és que el dona igual, però ixes tots els anys, però si vas en alguna persona que, per exemple, la teua neboda, la teua filla o algo, sí que vols fer-te la foto en la Verge. Que... En la Mare de Déu, és sí. molt important. És molt important. És la foto del record. És la sí. foto de sempre. Sí. Jo tinc, en ma casa, de fet, presideixen el meu saló, la foto jo en la meva filla i jo en el meu fill el dia de l'ofrena a la Mare de Déu. I em fa més il·lusió, fija't, que moltes fotos que tinc molt boniques i molt emocionants, però aquesta ofrena que tu li fas a la Mare de Déu de dir gràcies, així estic i estos són els meus, és molt bonic aquest moment, sí. és molt, molt bonic. És una escena molt típica quan arriben les falleres a la plaça, veure a moltes mares anar a buscar els seus xiquets per a sí, que esperar-se i pujar tots junts, tota la família sí. junta, a fer-se la foto quan, i a fer l'ofrena a la Mare de Déu tots en família. Quan el meu fill va ser president infantil, jo em vaig esperar per a poder pujar els dos i fer-nos la foto junts. Clar. És que és molt bonic. És que és el que diguem, les falles és, al final són família, és el vincul, és estar. I estar en la Mare de Déu, en el teu fill, pues, evidentment, és innombrable, això no té nom. Aquesta imatge és la millor de totes. Sí. Exacte. Marc. Pues sí, efectivament una vegada més estem amb la reina de la falla, en aquest cas de la falla grau. Com estàs, Noelia? Molt bé, molt emocionada. Te veig un brillo de ulls especial. Sí. Que ja tocava. La veritat que això emociona, encara que faci un pas de calor, però tot se passa. Imagina que, anem anant si els sembla, imagina que vindre des del Grau a Gandia per a fer aquesta ofrena, un any en què no sé si heu pogut fer l'ofrena tradicional també que feu en el Grau, però que també és especial, no?, fer aquest canvi també de barriada, vindre fins ací, viure-ho també d'una forma diferent. És de veres. La veritat que és un poc de trastorn, però seguint les mesures de seguretat, tot és possible. Bueno, esteu contents també este any en els premis, no?, m'imagina. Molt contents, molt contents, la veritat que sí. Gràcies. Bueno, pues a viure, gràcies a tu, Noelia. Bueno, ja has sentit, contents dels premis i tot, i a més vivint-ho bueno, en un barri diferent al que solen tindre els fallers i falleres de la falla Grau. El Grau de Gandia, Ita, que també hi ha falles en el Grau de Gandia. I Excavaciones San Félix són una empresa dedicada a l'excavació, demolició, transportes i servicis de la construcció en general, con más de 50 años en el sector y amplia experiencia, disponen de todo tipo de maquinaria, desbroces de parcelas, servicios cuba de agua, contenedores, residuos de obra, gestores y valorizadores de residuos de la construcción. Excavaciones San Félix los puedes encontrar en la industria, en carrer Industria número 4, en el polígono Alcodar de Gandia. La i la barraca fallera, el que diem. Ha arribat el moment del compte enrere, comença a partir del dilluns i és el moment de tornar a viure emocions i gaudir de la música i de les bandes
i en la barraca fallera trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites, i és que amb els seus més de 50 anys d'experiència t'ofereixen tot un món d'indumentària a la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia. Recorda, si penses en falles, la barraca fallera. Isabela, volies comentar alguna coseta? Que n'hi ha moltes falleres que encara que han dit que si no volien portar màniga llarga, que podia anar de màniga curta a l'ofrena, n'hi ha molta que porta el corpinyo de màniga llarga i damunt alguns negres que estaran passant un calor, però... Sí, però jo crec que per l'emoció i la devoció que tens per la vora de la Mare de Déu, jo crec que tot el món ha fet l'esforç. No, correcte. Mira, parlant d'això, estem veient ara una xiqueta... De màniga curta. De màniga curta. Però que jo crec que és la primera que ve, que de màniga curta, eh? Sí. Totalment. Ahí dalt està, esa xiqueta, la xiqueta que podem veure dalt de l'escenari. Està orgullosa, està feliç, feliç. Que bonica. Que bonica i tan menudeta. I en quina emoció li ho porten a la Mare de Déu. Sí. Ahí està. Crec que falla el Querieta i Museu Faller. Si no em compta mal, és l'última falla en passar ja per ací. Ja és la comissió número 23, desfila per ací, prompte veurem arribar a aquesta plaça major, per això diem que ja poc a poc omplint-se i arribarà a l'acord d'honor, les falleres majors de Gandia, tot ben acompanyades, Sandra Faus i Alba Ramon per a posar també, anar posant un punt de final a aquesta frena atípica, pues, com portem, diguem, totes les falles atípiques. Falles, com li dic, no menomen guany, Leila, falles del 2020 o falles del 2021. Jo em quedo en la imatge que portava l'altre dia la fallereta major infantil de Gandia, Alba Ramon, posava... Falles 2020 més uno. Sí, jo crec que al final és això, que este any ha sumat, no? Ha sumat emocions, ha sumat moments i és un moment de sumar, d'acabar aquest cercle, però que gaudir amb la mateixa emoció i amb les mateixes ganes que els fallers disfrutem d'aquests dies sempre. Sí, entonces fem... Gemma, tu què creus? Falles 2020-2021? Perquè al final la banda porta falles del 2020. Sí, són falles del 2020 més del 2020 més 1. Són falles que han sumat 18 mesos d'emocions que avui es veuen ací a la plaça, 18 mesos en què han pogut, per fi, veure la llum, portar-li a la Mare de Déu el remei, veure unes falles, jo les anomenaria les falles de l'emoció, les falles de la il·lusió, les falles del renaixement, del tornar a créixer. Millor això, més bonic, això de les falles de la pandèmia. No, de la pandèmia res. Estes són les falles de la renaixença. De la renaixença. Com el traje que portava la fallera major el dia de la crida, que el va anomenar renaixença en honor a aquest acte. Sí, perquè ella mateix comentava que ella mateix li va posar el nom. El nom, exacte. Em sembla un gest tan bonic per a unes falles que se ho mereixien. Tornar a començar... I fer unes falles de la renaixença, sí, senyor. Pues mentre entre la falla, mentre entre la comissió d'Alquerieta i Museu Faller, en Estilar, la empresa de reformes integrales, sabemos lo importante que es tu hogar para ti, para tu familia, es tu felicidad y es tu vida. Por eso, en Estilar, cuidamos hasta el más mínimo detalle para garantizar tu satisfacción al 100%. En Estil Las Reformas queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por confiarnos vuestra ilusión. Gracias por permitirnos contribuir en vuestro bienestar y felicidad. Qué bonito, ¿no? Isabela, ¿veus el...? El remei, sí. Está precioso. ¿Quiénes flors porta? Pues estoy viendo que porta roseta de pitimini. Creo que... Espera, que no ve bien. A ver si podemos ver ese detalle. Ahora el bien. Sí. Por receta de pitimini, orquídeas cymbidium y después verge en una base. Qué bonito. Sí, la reina de la falla, es... això es feia abans, la reina de la falla portava un remei diferent. Sí, que és el que estava dient, que este any només hi ha hagut dos comissions que han sigut el Prado i l'Alquerieta Museu que porten un remei diferent. Sí. Sí, les reines han notat per aquest remei. Esta xiqueta porta un remei de claveix, però... molt més mudat. Amb decoració. Amb decoració, que també és distingit. Que també és distingit. Mira, ella està més que de la papallona, mira-la, ahí podem veure el detall. Li lleven tota la decoració per a poder... Per a poder ficar-lo. Correcte. Però volen lluir un poquet més i demanen un remei un poquet més elaborat. Sí, moltes reines se ho solen fer. Sí, per cert. Era tradició abans, tota la falla portava el remei d'un color, i la reina de la falla, la infantil i la major, portàvem un remei distint, molt més mudat. Jo, sincerament, no és per la meva professió, però jo, si fos reina de la falla, em faria un remei diferent, perquè és la foto diferent,
es la indiferencia. I el remei va a la Mare de Déu igual. Sí. O sigui, no va als peus de la Mare de Déu. Aquest concepte que tenim no és per promocionar un remei diferent ni res, però de veritat que és pues, comportar-li algo més especial. No sí, portar-li... ja que és el teu any. Exacte. Correcte. Exacte. Abans inclou. Un remei distint. Sí, a lo millor eren més menudes els de les reines i després el de la reina de la falla era més espectacular. Sí. Sí. Però este any que estic veient és que sol és, hasta inclús fins i tot, l'acord d'honor. Jo l'he arribat a fer, bueno, un remei espectacular, diferent, sí. Jo i la resta de floristes, ¿vale? Diferents perquè damunt te demanaven. Jo vol, i ahí triant-se, i era, bueno... És un moment molt bonic perquè és el teu remei, el sí. Que tu li fas. Marc, estàs en protagonista. Efectivament, estic en Gràcia, la reina de la falla de l'Alqueria de Museu. Hola, com estàs? Molt contenta, molt emocionada per aquest moment. Crec que tots estàvem esperant-ho i és un honor i una alegria estar així. Encara que siguin aquestes circumstàncies, però molt contenta. Bueno, eres la sola falla que tanca l'ofrena de les 23 comissions, però la part bona és que esteu veient ja completament com queda, no?, la Mare de Déu també per a vosaltres. Sí, això és totalment un honor, perquè és superbonic, ho veureu, i estem molt emocionats. Bueno, pues a viure, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Pues a punt estem de que toquen les 9 de la nit, així es podem veure en el rellotge de la Seu, en el rellotge de la Col·legiata, així en la plaça Major. Les 9 de la nit, recorden, estem en directe en Telesafort, veient la retransmissió de l'ofrena de les falles de Gandia, una imatge en alta definició, en alta qualitat, i recorden que també es poden seguir en streaming en telesafort.es, en la nostra pàgina web, en telesafort.com, en streaming. A punt de ser les 9 de la nit, la falla Alqueriete Museu Faller és l'última de les 23 comissions de Gandia que passa per ací. Darrere d'ells ja vindran les Corts d'Honor, les Falleres Majors de Gandia, acompanyades de les autoritats. I poquet a poquet ja veiem. Mira, un altre ram distingit. Sí, portem. A Conxunt sí. En la seva reina de la falla infantil, no, sí, Isabela? Sí, a Conxunt. I... la Mare de Déu dels Desemparats, la Fallera Major de Gandia, any 2019, Laura Puig Martí. És que les falleres majors dels cinc últims anys també fan l'ofrena. El que passa és que este any... Moltes... Només s'ha quedat en les últimes, sí, en les del 2019. En les del DNA. Ahí estan, ahí estan les dos. Gràcies, Cristina. Que guapes estan. Guapíssimes. Ja hi està, Laura Puig, la última Puig. Fallera major de Gandia. Diríem d'unes falles a l'ús. De les falles sí. Antigues. Ara ja seran les noves i les antigues. Abans de la pandèmia. Sí. Que guapa, Ivan. Quina emoció, deu ser pujar l'última a l'escenari. L'última i d'una altra manera, perquè ja ha conegut pujar a l'escenari en tota la plaça plena de gent, en unes condicions normals, i avui puja en unes condicions, però no menys boniques, eh? Estic segura que és igual d'especial per a ella. De la Fallera Major Infantil 2020. Mentre va arribant l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil, Leila, aprofito per a donar-te les gràcies, per a despedir-te, que gaudisques de lo que queda d'aquestes falles, es vegem pronte, que disfruteu en la falla Parc Alqueria Nova. Moltíssimes gràcies, Rocío. Un plaer, es vegem. Doncs bueno, ahí està, mentre se'n va Laura Puig, ja han anunciat que arriba l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil. Acompanyada per Adrián Hortolà Seba. Y en Talleres Joaquín Crespo llevamos más de 25 años ofreciendo calidad y servicio. Nuestros clientes confían en Joaquín Crespo a la hora de traer sus vehículos antiguos a nuestros talleres. Buscan la calidad y la profesionalidad de nuestros mecánicos para la reparación y mantenimiento de los mismos. Disponemos para nuestros clientes de un servicio de recogida y entrega de su vehículo en el lugar donde el cliente lo desee y vehículo de cortesía. Talleres Joaquín Crespo en la calle Cervantes número 42 de Gandía. Ahí, ahora resona fort la música del Sainé Tabal, mentre entra la quarta de la Fallera de Mató Infantil. I aprofita per a saludar a altra volta, Noelia. Benvinguda de nou. Gràcies, així estic. I ahí entra l'acord. Xiquets, també... que eren xiquets i que ara ja són donetes i homenets, sí. Molts d'ells ja han superat l'edat per a poder ser-ho, per així estan. Per fi entren. Natàlia, de Brocart. Hem estat comentant una miqueta els trajes de fallera de cara a l'ofrena. Hem vist mànegues llargues, hem vist alguna manegueta curta. Algun protocol que diga per a l'ofrena, algun protocol o protocol no escrit que diga per a l'ofrena
quién es el traje de Valenciana que... De normal, lo que toca portar el día del el sacre de vesprà, que son tant en l'oateig com en l'ofrena, com en la provesó, es ve la màniga codera, que la veiem ahí, que també es pot dir el corpinyo de coteta o de màniga llarga. Després, el que sí que és enguany, el que han fet és, per donar més possibilitats a la gent, han dit que poden vestir-se bé de màniga curta o de màniga llarga. Enguany, en això de ser les falles, en això de ser les falles de setembre, ha sigut una miqueta més de llibertat. Lola Ferrairó Banyuls, acompanyada per Marc Pons Gómez. Comentàvem que en això... Escoltem poc a poc com van dient el nom de les acompanyants de la reina de la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil de Gandia, d'Alba Ramon. Comentava Natàlia que en això de que ser les falles de setembre ha donat una miqueta més de llibertat, no? Sí, el que passa que no s'ha vist molta fa gent de entrada a la plaça major l'acompanyant de la Fallera Major Infantil, David San Félix Romero. Van entrar dins de la col·legiata. És dins de la seu, fan dos ofrenes. És que enguany anem a veure una cosa diferent. Va entrada a la plaça Major, l'acord d'honor de la Fallera Major, Falles 2020. Anem a veure enguany una cosa diferent, de migdia primera i unes imatges, una cosa diferent per a este any. Les Falleres Majors de Gandia, Sandra Faus i Alba Ramon. Elena Martínez Ferrer, acompanyada per Antonio Casas Pau. Comentava que veurem dos tipus d'ofrena de les falleres majors. Per un costat, tindran el seu remei, després de la imatge de la Mare de Déu. Letícia Martínez Perelló, acompanyada per Joan Salvador Pérez Marí. També entraran dins de la seu per a la imatge de la Mare de Déu des de Sant Parat, per aportar-li... Isabel Vilaplana Ripoll, acompanyada per Cristian Peiró Serena. És un any especial i també ho és en este cas. Molt bonico, perquè jo, un any que va ploure, van entrar i li van... Aida Miñana García, acompanyada per Héctor Miñana García. Li van fer l'ofrena dins de la col·legiata. Bueno, espectacular, millor que fora. En el 89. No, estic parlant de fa 5 anys. Rosa Peiró Grifol, acompanyada per Juan Creix Fabio Nuevo. Pues ahí estem, doble ofrena, emocionant, perquè vindre els peus de la Verge a omplir, a completar aquesta imatge és emocionant. Però és així, que és l'acte més... Estem repetint molt la paraula emoció, emocionant, però és que realment és l'acte més emotiu, no? Sí, és el més... Uno dels més seriosos i uno dels més emotius, perquè... Laura Hernández Cirerol, acompanyada per Alberto Llopis Poquet. Poquet, van entrant. Anna Borràs Lloret, acompanyada per Juanjo Gardo Moragues. I la solemnitat també que fa estar dins de la seu, dins de la col·legiata, als peus de la Verge. Que per cert la Verge de la col·legiata és molt bonica. És una meravella. És molt bonica. Jo la veritat és que tirava de menys un acte com este dins de la seu. Dins de la seu. Un poquet més religiós. Sí, doncs enguany ha sigut aixina, perquè han decidit, això ha sigut una qüestió també que entre la Federació de Falles i l'abat de la col·legiata, José Eugenio, han decidit i han donat aquesta iniciativa i aquest pas, no sé si al llarg dels pròxims anys ho podrem veure, però... Federació de Falles. Ahí estan. La veritat que és molt paregut a el que fan en València i han agarrat un referent molt bo, perquè allí la veritat és molt bonico. I estem veient que és molt, molt xulo i molt emocionant, que estem repetint moltes vegades, com has dit antes. Ahí està, l'entrada, les falleres majors. Guapes. Falleres majors de Gandia. Que bonico, que emoció. Estaran superemocionants. Que emocionant veure-les entrar. Ahí estan. Saludant, les podem veure. Mire. Fallera Major de Gandia, Sandra Faus, Fallera Major Infantil,
Alba Ramón, acompañats de Telmo Gadea, president de la Federació de Falles, i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Darrere també veiem el delegat de Falles, el regidor Nacho Arnau. I s'acosten ahir, mireu. President de la Generalitat, Ximo Puig, acaba de fer l'arribada a la plaça Major de Gandia, acaba d'acostar-se a saludar a les falleres majors. Ese saludo, pues, saludo Covid, que diríem, la presència institucional, el màxim representant de la Comunitat Valenciana, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha volgut estar present en esta ofrena, sí, en la ciutat de Gandia. Tot un honor. Tot un honor, sí. La importància, bueno, la importància de la celebració de les falles de Gandia també és sinó en una visita institucional. Una visita institucional que el president de la Generalitat no s'ha volgut perdre. S'ha acostat així, als peus de la Verge. També veiem a la consellera de Justícia, Gabriela Bravo. Veiem també altres autoritats locals, allà en companyia. No podia faltar la foto protocolària en les institucions. És un moment també, pues únic. Diferent, perquè... Molt diferent. Únic, diferent, ahí estan, ahí vegem. Bueno, si voleu, vos explico un poquet els remeis. Sí, ara expliquem els remeis. He sigut de repent l'entrada. Sí, és que m'ha quedat. Hem quedat aixina sense poder veure-ho bé, perquè ha sigut l'entrada de les autoritats acompanyant de les falleres majors i ha eixit al capdavant d'esta desfilada del president Ximo Puig, que va acompanyar-les en este tram final. Conta'ns quins trams porten. Pues mira, porten dos... Bueno, parle de uno, però... Sí, estan fets en més de 50 filerals, forrats en llana i en seda blanca. I després porten cales en color lila, orquídies banda en color lila i craspèdies. Estan fets des del primer fileram fins a l'últim, estan fets a mà. Són d'artesania de la Comunitat Valenciana, perquè jo sóc artesana de fa 20 anys, sí. 20 anys, perdona, 10 anys. 10 anys. 10 anys que soc artesana de la Comunitat Valenciana i, bueno, pues estan creats especialment per a ella. Pues ahí está, ahí está ese moment, ja veiem a les dos dalt de l'escenari. Ximo Puig, el president de la Generalitat, la consellera Gabriela Bravo, també pugen acompanyats al capdavant de José Manuel Prieto, de l'alcalde de Gandia i de Telmo Gadea, ahí estan les falleres mostrant ese ram, el detall, com comentava, fet a mà artesanal, artesania de la Comunitat Valenciana. Ahí estan, Sandra Fau, Salva Ramon, José Manuel Prieto, l'alcalde que diem estos dies s'estrena com a alcalde de la ciutat en les primeres falles, ha passat de ser delegat de falles, ha passat a ser l'alcalde de Gandia, també acompanyat de Nacho Arnau, que ara és el regidor delegat de falles, Nacho Arnau, fallero, també fallero de la Comissió Carrer Major i Passeig, al igual que l'alcalde de Gandia, que el regidor socialista, José Manuel Prieto Part, és fallero de la Comissió de Plaça Prado. I ahí estem, posant per a la foto una imatge històrica en aquestes falles, veiem com els fotògrafs no volen perdre detall. No, perquè no és normal que vinga Ximo Puig. No, que vinga el president de la Diputació no és molt normal. No és normal. La veritat que no, però és tot un honor i la veritat s'agraeix. El president de la Generalitat ha vingut. Però estan apoyant un poc als gremis i a totes les falles i a tot. És molt d'agrair el suport que estan donant i a la festa, també a la festa fallera. 18 municipis, 18 ciutats de la Comunitat Valenciana són les que celebren falles durant aquests dies, entre ells la ciutat de València, i fins ací s'ha volgut acostar el president de la Generalitat, Ximo Puig. Ahí està conversant en Telmo Gadea. Tot un detall. Imagina que després ens ho contaran i ens agrairan. Ahí estan. És moment de posar per a la foto. Imagina el que ens havien quedat comentant, que anaven a entrar i ja s'esperen dins de la col·legiata i ara entraran les falleres majors. En aquest doble acte comentaves, Natàlia, que és una idea similar a lo que fan les falleres majors de la ciutat de València. Sí, més o menys és algo paregut. I en quant a lo que m'has preguntat antes del protocol, també tenen que dir que les falles majors, el dia de l'ofrena, tenen que portar el dibuix fallera major de Gandia, tant la infantil com la major. En aquest cas, si estem veient-lo, són els trajes oficials que van elegir elles en el seu moment i la veritat és que estan guapíssimes. Sí. Estan superguapes. Precioses, estan molt, molt guapes. I estan vivint un moment... Sí. Únic, inolvidable, que se te queda. Es queda en la retina. Ahí van, es dirigeixen, pues lo que comentàvem, es dirigeixen cap a dins de la catedral, cap a la seu, cap a la col·legiata, el públic, el poquet públic que està en les terrasses dels bars d'ací, de la plaça Major, es repen aplaudiments. A més que n'hi ha molt de turista i...
una bona oportunitat per a tots aquests turistes que no coneguen les falles, pues de viure-les, encara que siguen unes falles, no siguen més tradicionals, però és una manera millor de veure i el monument. I saber, i així no tornen en març. Sí, perquè els agradarà segur. És una manera de captar turisme també, de cara a les pròximes falles. De cara a març. Que de 6-6 mesos poden repetir i veureu, a veure si podem veure les festes com les coneguem de tota la vida, encara que no sé jo si aquestes festes de com sempre les han conegut tornaran a ser com abans. Probablement no, però també seran molt boniques, també hi haurem que adaptar-nos. Mira, que bonic. Este moment és únic. És únic. Entrar dins de la seu i veure't a la Xeperudeta és únic. I ahí estan, no? I han canviat el ramell, han deixat l'altre així als peus i ara van a depositar un altre ramell. És de veres, han canviat el... Suposa que este serà per a fer l'ofrena. Sí, l'ofrena, ahí va, i l'hauran donat de la Junta. Perquè jo el que les ha fet és el que portaven quan han arribat. I ells se l'hauran donat de la Junta per a fer l'ofrena ara. Perquè suposa que encabant trauran una altra volta a la Mare de Déu i el ficaran als peus de la Mare de Déu. Sí, perquè normalment els dos ramells de les falleres majors precedeixen els peus de la Verge. Ahí estan poquet a poquet. Estem veient que no s'ha quedat plena del tot el que teníem previst. No s'acaba de completar. Alguna solució buscaran ara perquè... Sí, baixaran, llevaran del lateral del fons i a millor la cortina a la... Sí, ara anirà poquet a poquet acoplant. És que, clar, han sigut unes falles molt especials. S'ha vestit més gent de lo normal, però no han arribat. Mira que bonic. Ahí estan. Ahí arriben. Als peus de la imatge de la Verge. Van ahir a depositar. Mireu, està mirant com diguent. Veniu, que vos esperat. Està somrient. Està somrient. Està feliç, és de veres, està feliç. Gemma, està feliç, la Xeperudeta, que tornem a vindre. Està molt feliç. A portar més flors a l'ofrena. Molt, molt feliç. Sembla i tot que com que els ulls estan plorosos de l'alegria de tornar-nos a veure. L'emoció. Sí, sí. Visca la Mare de Déu. Visca. Bonica. Quina imatge més bonica. Fan entrada en la seu col·legiata. Les falleres majors de Gandia, Alba Ramon Borja i Sandra Faust Palmer, acompanyades pel senyor president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i el senyor alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Prieto. Les vegem ahir a l'interior de la seu de la col·legiata, el que comentàvem, una ocasió especial, la d'este any, en esta ofrena. Mentre veiem com per ací davant ja estan preparant-se per a les dansades que ja ens havia comentat, diguem, ahir al nostre convidat d'abans, a Josep Lluís, que estava preparant ja a punt les dansades mentre les falleres majors estan dins de la col·legiata tot a punt. Un moment inolvidable. T'haver agradat, Gemma, en el teu any també haver pogut... Haver ficat. En el meu any, de fet, hi havia una rèplica de la Mare de Déu de dins i era la que es ficava fora. En el meu any no n'hi havia encara el ficar-li les flors d'esta manera a la Mare de Déu fent-li el mant. I era també molt emocionant, era molt emocionant. Sí li ficaven el remei el dia de la Mare de Déu en maig. Entràvem i li fem l'ofrenda dins de la seu, les falleres majors. Sí, un acte que també s'ha fet enguany. Quan Gemma va ser, els ramells no eren de clavells, eren cada una, de cada falla portava tots iguals. Lliure elecció. Lliure, però normalment sempre agarraven un color en la mateixa falla. I cada un portava uns ramells espectaculars també. Preciosos, preciosos, igual que les ofrendes. Sí. Salve a la Mare de Déu, a la Xeperudeta, des de la seu de la col·legiata. 9:15 de la nit, recorden en directe en Telesafor, en format d'alta definició, i també recorden que poden seguir-nos en streaming, en telesafor.com,
en directe des de poc més de les 6 de la vesprada, que era quan moment en què va ser carrer i sia de la comitiva i sia des de la plaça del Prado fins que ha arribat així les 23 comissions acompanyades de l'escort d'honor i de les falleres majors, que just ara, després de pujar dalt de l'escenari i després de l'AGP que ha entregat el ramell, han volgut entrar des de la col·legiata. Recorden que Sandra Faust Palmer i Alba Ramon Mot Borja estan acompanyades, de, com no, de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, del delegat de Falles, de Nacho Arnau, però que també han tingut una visita institucional de Gran Calat, com és la del president de la Generalitat, Ximo Puig, així com de la consellera de Justícia, de Gabriela Bravo. Estem escoltant a la banda de la col·legiata d'Àngel Sant Eugenio, mentre de fons escoltem així també coets, traques... La festa no para en el carrer. Un gest molt bonic també que el senyor Abad està oferint a les falles, perquè no sempre és molt donat a tot aquest folklore, i avui que les hagi rebut i que estiguen donant-li aquesta ofrenda dins de la seu, és un gest molt bonic per la seva part. Sí, sí. Ho vegeu així, Natalia? Sí, també. Sí, perquè a fi de compte l'ofrenda és un acte religiós. Sí. És un acte religiós, és una ofrenda a la Verge. I tira, jo, per lo menos, ja el dic, tirava de més un acte així, un poquet... Oficial. En totes les regles, oficial. Sí, oficial en tot el que diu Xema. Considereu que deurien donar-li continuïtat per als futurs? Sí, per suposat que sí. A mi m'ha paregut superxulo, la veritat. Li dona més solemnitat a l'acte, veritat? Sí. És com que el fa més religiós i més solemne. Per exemple, en Alacant també, Sorea sempre va a les fogueres. A les fogueres. I la, les velles del foc. Sí, i la ofrena que fan allí, entren i ixen a la iglesia. Sí, entren per una part de la cocatedral i sí, la veritat que és molt xulo. Així en aquest cas no fa falta que entren totes les falleres, però està molt bé que la cort i la fallera major, que són les majors representants de Gandia, que hagin tingut aquesta iniciativa per a mostrar-nos a tots també la col·legiata i fer l'ofrena dins de la col·legiata. En València, una de les coses més emocionants és quan li donen el ramell a la Mare de Déu i després el besamanos de la Verge, que sols tenen l'honor de pujar les falleres majors. Exacte. És que és un acte únic, un acte que només vas a viure en aquest moment, en el moment en què eres fallera major de Gandia. Molts actes únics, però este és el que comentàvem, aquesta solemnitat que té entrat en la seu, en la col·legiata. Ahí, anar als peus de la Mare de Déu de la Geperudeta. Clar, i al final no és fer el que fan els demés, sinó agarrar-ho com un... Un referent. Sí, un referent i dir, va, pues jo puc fer el mateix, o puc intentar a veure com podria quedar en la nostra ciutat, perquè ja que ho tenim, per què no fer-ho? Correcte. Tenim una Verge des Desemparats molt bonica en la seu, molt bonica. Jo crec que és de les més boniques que ha vist jo en tota la comunitat valenciana. Per això mateix, aprofitant que tenim la imatge de la Mare de Déu Desemparats en la seu, és moment per a que fer aquest acte ha sigut una opció magnífica i ahí estan. Ahí està la... Les dos... Va dedicar unes paraules, a veure si podem escoltar a la fallera major infantil de Gandia. Ens costa molt escoltar el que està referint-se la fallereta major infantil, Alba Ramon, ja, però està dedicant unes paraules a la Mare de Déu. Nosaltres sí que podem escoltar-ho per així, per els altaveus de la plaça, però nosaltres espectadors trobem que no poden escoltar massa bé aquestes paraules. Imagina unes paraules molt emotives en aquesta petició, en aquesta que està demanant a la Mare de Déu. Fa referència als desemparats, a la gent que la Mare de Déu acollisca i que els empare. Molt bonica. A més, és una xiqueta que sap parlar, igual la crida ho va parlar superbé. Ara també sempre té bones paraules. Sí, té molta bona presència. Ara la podem escoltar. Enterres de Nostra Senyora.
tots i totes puguen lloar a la vostra imatge i la vostra protecció. Que en terres valencianes la fe per vos no mor. Mare de Déu, Verge dels Desemparats, mira'm del sol als fallers i falleres de Gandia, envia'ns el teu alè i protegisca el poble de Gandia. En tu confiem, Mare, en tu vivim. Mira'ns en dolçor, els fallers de Gandia, en tu ens emparem, preciós. Sí, que bonic. Les últimes paraules, preciós. A veure, ara si també podem escoltar, imagina que també dedicarà unes paraules a la Mare de Déu, la fallera major. Mare de les mares, ai, dels innocents i dels valguts. Després de 2 anys, la Gandia fallera se postra davant de vos, per a demanar-vos que sigueu refugi per als malalts i consol per als afligits. A vos, que se vos va encomanar la sagrada missió de dur dins del ventre el Salvador del món. Vos demanem que en la vostra mirada misericordiosa intercediu davant del vostre fill. No s'oblideu mai dels xiquets i les xiquetes i dels més menuts, i no sols dels fallers i els gandians, també de tots els més joves del món que després d'aquesta pandèmia necessiten la vostra mà càlida que els acarici i els duga pel bon camí. Mare de les mares, no s'oblideu dels vostres fills i filles de fallers, que ja siga en setembre o en març, sempre vindran a postrar-se als vostres peus per recordar-vos que són els vostres humils servents. Mare dels desemparats, dels indefensos i trists, torneu-los la força i el somriure. Feu que, d'ací uns mesos, puguem tornar per visitar-vos i que la terrible pandèmia siga un mal record que no torne mai més. La pandèmia no torne mai més. Ara faran una ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, les Corts d'Honor i les Falleres Majors de Gandia. Pues ahí estan. Siga en març o en setembre, ho ha dit Sant Rafau, siga en març o en setembre, Mare de les Mares, així estarem els fallers per a portar-li, per a fer aquesta ofrena. Preciós, Gemma. Per a que no es desempare mai. Així és. Així és. A més, els fallers desitgem aquest dia. Hi ha gent que només és vist aquest dia per a fer-li ofrena a la Mare de Déu. Avui és un dia molt important per als fallers. Pues al final deixaran els remeis també l'acord d'honor i falleres majors de Gandia i van a poc, una per una, entregant aquests remeis i que depositen ahir als peus de la Verge dels Desemparats, de la imatge que està en l'interior de la seu de la Col·legiata. Doncs han fet un acte molt bonic, molt bonic, molt solemne i molt bonic. Un acte que recordaran també tota la vida. Perquè... per ser la primera vegada que ho fan i ja si continuen per... Per ser les primeres, el que és. Exacte. I per l'emocionant que és. Claro. Molt. Entonces anem a apostar perquè ho repetisquen tots els anys. Sí, per favor. Sí, des d'ací, des de Telesafor, les nostres convidades aposten a que és una bona imatge, un acte preciós per a repetir, per a que quede sempre... Per a donar-li aquesta solemnitat que cal. I és un acte més íntim. Bueno, és l'orde, no?, de dins. És l'orde sí, de dins, crec que la sí. Música de fora. No, crec que pareix que n'hi ha música també des de, en l'interior de la Col·legiata. És un acte més íntim de les falleres en la Verge, ja que és el seu any de, com, a fallera major, com a falleres majors i cor d'honor, és molt més... Sí, perquè al final és una oportunitat única, ser fallera major de Gandia. Correcte, no pot ser tot el món. No, al igual no, que l'acord, perquè igual que la antes sí que teníem oportunitats perquè dos persones anaven per la Junta i dos persones per la fallera major, però avui en dia no. No, correcte, i entonces és una manera pues, de potenciar més... Sí. I tindre aquest privilegi. Exacte. I també per l'any, perquè enguany necessitàvem dir-li-ho a la Mare de Déu, enguany més que mai, necessitàvem estar en recolliment en ella i donar-li les gràcies per poder contar-ho, per poder continuar i per estar així, avui, donant-li les flors. Demanar-lo per partida doble. Per partida doble, així sí. És, Rocío. Demanar-li molta força, que ajude moltes fallers, bones fallers, la ciutadania en general, però en aquest cas estem parlant del món de les falles, de tots els sectors, indumentària, floristes,
festa, no volia oblidar-me de ningú, perquè són molts sectors que han patit la pandèmia i incidim en això, però també artistes fallers, tot el món que molta pirotècnics. Les bandes de música. Bandes de música, que alegria les bandes de música ens han donat esta vesprada. Quant de desfea que no sentíem a tantes, i tantes juntes. Però sí, jo el dia de la crida, quan vaig veure la primera banda de música, em vaig posar a plorar. I també. Ja ho va dir Telmo Gadea després en la nostra retransmissió de l'Esafor, que quan va arribar al punt d'encontre, al punt on és el desfile, va escoltar la banda de música i va una persona músic com ell que es va emocionar, va ser el moment. Mira, ahí està. Ja va dir les flors. La fallera major de Gandia, Sandra Faus Palmer. Ahí està, la fallera major de Gandia, Sandra Faus Palmer. Donant el seu ram de fallera major de Gandia, la fallera de tots els gandians. Ahí li l'entrega a l'abat de la Col·legiata Ángel San Eugenio. Ahí està l'ofrena de la fallera major en l'interior de la seu. Molt bonic, la veritat és que molt bonic. Molt. Pels de punta, Gemma. Molt, és molt emocionant, de veres, que és molt emotiu. M'encantaria estar ahí. A mi també. Jo el primer dia que vaig sentir la música vaig... Cantarem i escoltarem l'himne a la Mare de Déu. Desamparados.
prega per nosaltres, mare dels desemparats. Preguem, o Déu Pare misericordiós, a quants venerem a la Verge Maria en el títol entranyable de mare dels desemparats. Concediu-nos que, protegits per tan terna mare, mai mos vejam abandonats de la teua bondat, per Jesucrist el nostre Senyor. Pregaria a la mare dels desemparats, Gemma, el bé que el porten les llagrimetes. A mi és que jo sóc molt mariana, Rocío, molt mariana, i a mi a la mare de Déu li tinc molta devoció, i la meua xaperudeta em salva molts dies, és molt bonica. I és que la salve, la Mare de Déu, és molt bonica. És que la salve és espectacular. Sí. Per això, que també este moment nou de l'acte de l'ofrena d'enguany ens ha permès una miqueta tot això. Felicitar a la Federació de Falles, al seu president, a tota la seva junta directiva, a totes les falleros, falleres, comissions, falles, i sobretot a vosaltres, cor i honor, i Fallera Major Infantil i Fallera Major de Gandia. És la primera vegada que aquest acte es celebra en la insigne col·legiata. A l'any que ve, altra volta el millor, si no igual. I vull agrair la presència, després de viatge difícil, el senyor president de la Generalitat. Esperem veure-lo pronto també en algun acte més solemne, en alguna inauguració. Estic segur que vostè va prendre tot en sèrio. I més una senyora consellera, és quasi pensada nostra. Per tant, jo sabia que Rotola i ella Lleidau, i tots això quasi pensant. I el senyor alcalde, primer acte oficial com a nou alcalde de Gandia, José Manuel. Benvingut, moltes gràcies a tots, i que la bendició de Déu Totpoderós, Pare, Fill i Sant Espírit, vos acompanyi sempre. Amén. I ara en Gane, sobretot els joves, visca la Mare de Déu. Visca la patrona de Gandia. Visca la perla dels cerquis. Visca la nostra mare. Gandians, tots a una veu. Visca la Mare de Déu. Pues a més se visca ja ens ha tret de dubtes la va de la seu de la col·legiata. A l'any que ve repetiran. Repetiran. Ho ha deixat clar. Li ha agradat i repetirem. És que és un acte molt bonico, molt... I molt emotiu. Sí, s'ha fet molt emotiu, molt bonic, era la primera vegada i ha sigut tot un èxit. Sí, la veritat. Enhorabona a qui ha pres la iniciativa, perquè ho han fet molt bonic. Una iniciativa, doncs això, que tinga llarga durada, que siga l'inici d'un llarg camí. Així és. Correcte, d'una llarga trajectòria. Sí, i poc a poc ens n'ha anat la calor, hem arribat així quasi en 30 graus a la plaça. Arriba la nit, en directe en Telesafor, estem dient 9:35 de la nit, així en la 6 també, en directe, en streaming, en telesafor.com. Bueno. I n'hi ha ambient, la plaça ha començat una miqueta a plenar-se tímidament per allà d'evitar les aglomeracions, però ja tenim una miqueta d'ambient així a la plaça. I la complicitat entre Alba i Sandra. Complicitat total. Són tants llargs dies de... Bueno, elles i totes les falleres majors que han conviscut tot un any. Sí, perquè al final acabes fent, pues, bueno, sí. Lo que diem, les falles són una família, però en este cas, Gemma, tu que has sigut fallera major de Gandia, fallera major infantil, germanes. Exacte, sí. la meua germaneta menudeta, perquè jo no he tingut germanes, que és Mari Carmen, i que d'ací li envie un gran bes, perquè... Continuem parlant-nos. Feia temps, jo vaig viure fora i vam perdre una miqueta la connexió, però encabant ens vam retrobar i la veritat és que el carinyo dura sempre. És un any que fa que sigues de veritat família i que li tingues molt de carinyo a la xiqueta que t'ha acompanyat aquest any. Ella també em diu a mi, germana major. Germana major. A més, ja no sols les dos, la fallera major i la fallera major infantil, sinó les famílies. Clar, les dues famílies es van fer molt. I també la junta local. La junta local forma part de la teua família des d'aquest any. Sí, perquè en molts actes a lo millor no poden acompanyar-te la teua família, els teus pares, però en aquest cas sempre està la junta, sempre està ahí. Sempre, per a qualsevol cosa. Sempre. Tomàs i Amparo estaven sempre, i si no, Juan Arturo, i si no, tota la junta ha format i continua sent part de la meua vida i de la meua família. Bueno, a poc a poc la gent va eixint de la col·legiata... Fins així ha arribat això, mentre ja estan els balladors preparats així, igual que
que la música està preparada així per a fer-nos pues, lo que havíem comentat durant esta retransmissió en Josep Lluís Mendieta del grup de dansa Rebombori, que anaven a oferir-nos unes dansaes i unes salvaes, i així està tot preparat mentre a poc a poc la gent va aixint de... No, però tornen a fer una altra ofrena. Sí, pujaran estan, ara. Estan tots preparats ahí en el ramell que portaven. Sí, sí, l'acord d'honor sembla que torna, sí, que ara pujarà la passarel·la. La passarel·la, sí, i faran l'ofrena a la Mare de Déu Gran. Sí, perquè sí, com és. Havien entrat directament a la seu, sí, ara pujaran a la... Clar, la foto de rigor de tot l'acord. I després la foto finish, que no sé si es podrà fer o no. Ojalà, la de tota el fish, que diguem, la foto fish. Perquè... Sí. Bueno, ara la mascareta pot ser que... No sé, perquè sí, ahir... No sé. Però bueno, ojalà. Clar, havíem pujat, havíem fet la foto, la tradicional foto de l'arribada, després ha sigut quan han decidit l'opció que té de la iniciativa d'enguany, d'entrar dins de la col·legiata, però ara les veiem ahir al final de la passarel·la, preparades per a tornar. Ara faran l'ofrena en els ramells que duen. Fan l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats els membres de l'executiva de la Junta Local Fallera de Gandia. Ahí estan, anem a veure com també... Sandra Muñoz Martí, Isabel Martínez Ferrer, Estela Castellà Serrano, pues poc a poc, Lídia va de Morán de Rodríguez, executiva, María José Alcázar Tebar, Elena Moncho Palacio y Dolores Camarena Cabanilles. Una executiva de moltes dones, sí, ni a homes també, però molta dona. Molta dona i molt fallera. Poc a poc, bé, que ens hem ahir a Telmo Gadea, president de la Federació de Galles de Gandia, anant una miqueta, doncs, aquest ordre per a també que es mantinguin les distàncies, per a que poc a poc vagin pujant, doncs, també, doncs, en aquests torns, una miqueta de gem ahir ara. Sí, de 6 en 6. De 6 en 6, doncs, és el que comentàvem, per evitar... Hi ha que donar exemple, perquè en realitat són les primeres festes que es fan en aquests temps de pandèmia, s'han suspès moltes festes en moltes ciutats espanyoles, i és una miqueta donar exemple. Trobo que estan mirant-nos un... Penseu que estan mirant-nos en lupa per a veure. Sí. Perdó, per... Sí. Sí, sí. Sobretot el fet de que ens han donat el bo de confiança de... I nosaltres els falleros sabem estar i hem sabut fer-ho. Per el moment hem sabut fer-ho. Hem de respondre, no, Natalia? Hem de respondre bé, de que tot és que bé comportar-nos per a que no es puguen dir que ens hem precipitat. No mos volien deixar fer-ho per lo que podria passar, i jo crec que estem dins de lo que mos han dit, com ha dit al principi de la ofrena, estem portant-nos bé. N'hi ha que donar exemple. Clar, n'hi ha que donar exemple per si després van a fer les festes dels pobles o el que tinguin que fer, perquè deixen també un poquet de llibertat. Jo crec que sí que estan donant els falleros. Alba Llopis Benatge, acompanyada per Adrián. Sí, és una miqueta la prova de foc. Sí. La prova de foc, de superar aquesta prova de foc. El dilluns estem de pensar en aquest nou exercici faller, un exercici faller que també vindrà nou, que haurem de plantejar-se per el temps de 6 mesos, perquè tot això també ha trastocat un poc el calendari i la manera d'organitzar-se de cara a les anys que ve, eleccions de renyes. I també a l'hora de regir estrats i tot, el que és el telar no té temps per a fer una tela en un mes. Una miqueta serà contra la rellotge. Si la fàbrica pot fer-la en un mes, pues perfecte, però en principi no podrien, i un espolí menys. Tarden molts dies, moltes hores, per a fer un espolí a mà. Pues poquet a poquet veiem com van pujant, també, ara l'acord d'honor. Pugen de dos en dos, en aquest cas. Júlia Berger Sant Cristóbal, acompanyada per Adrián Amaro Sant Cristóbal. Estic sent com els xiquets ja són més majorets, ja han pegat aquesta crescuda. Algun palo d'això m'ha costat canviar-lo i ficar-lo més alt, perquè clar, encara que aquests no són un poquet, però no, alguns no han pegat la crescuda tan gran, però n'hi ha alguns que... Sí, perquè en principi encomanés un palo per a un president infantil que ha pegat un estironet, ha crescut i ja li s'ha quedat, no?
Sí. Se li queda menor. Això l'ha passat també molt, Natàlia, en estratges de reines, de falleres infantils. Sí, de xiquets també. De fet, un xiquet s'ha quedat en les sabates per estrenar. De una 42 ha passat una 44, un 44 i no ha pogut. No ha pogut. No ha pogut. Així no com és estratges. Haurem de fer més arreglos de l'habitual, no?, de cara a aquestes festes de setembre. Com, perdona? Que haurem de fer més arreglos de l'habitual, sí, en estratges. I han fet meravelles per a que puguen aprofitar el que tenien, perquè, clar, les xiquetes s'han fet donetes i els xiquets ja són homenets. Ja no, no... No, no n'hi ha, no es pot anar al final. Han passat de ximpars de ser xiquetes a ser dones, Maria. Igual que els xiquets de ser xiquets. Exacte. A ser homes. Sí. Clar, i aquest canvi no és només en altura. No, és també. De tot. Clar. Fixa't, un 42 a un 44, que es diu ja que no és xiquet. Ja no és una sabata d'un calçat infantil. A més que el xiquet, que ja no és un xiquet, medís 1,80. Imagina't. Acompanyada per Marc Pons Gómez. Bonica. Va ser reina de la falla de Benioco i en guanyes de la cort. I mentre escoltem que comença a sonar altra volta, música, altra vegada, música de Dolçaina i Tabalet. Fa l'ofrena a la Verge del Desamparat, l'acord d'honor de la fallera major de Gandia, any 2020. Molt bonica, Lola. Elena Martínez Ferrer, acompanyada per Antonio Casas Paus. Pues després de fer aquesta ofrena de l'acord d'honor de la fallera major infantil d'Alba Ramon Borja, comencen a pujar també a fer la seva entrega, el tradicional ram, l'acord d'honor de la fallera major de Sandra Faust Palmer. Letícia Martínez Perelló, acompanyada per Joan Salvador Pérez Marí. Mentre van esperant-se a Cibaix per a emprendre Isabel, el camí. Isabel Laclana de... Ripoll, acompanyada per Cristian Peiró Serena. Isabel també, filla del president de la falla del Mosquit i que va ser reina de la falla també i ara de la cort d'honor. Sa mare també va ser presidenta de la falla. Generacions i generacions de famílies falleres. Aida pares a fills, Miñana tradició. García, acompanyada per Héctor Miñana García. Són germans, són de Corea i són els fills de Miñana, l'artista fallero. Que l'han vist passar abans, també en la proversa. Xas Isabel, mira que guapa. I que estan totes guapes. Clar, però que ganes tenia de veure les falleres. Acompanyada per Juan Creix Barrio Nuevo. Les falleres són com les nòvies. Sí. Sempre sí, estan guapes. No, no n'hi ha cap nòvia lletja ni cap fallera lletja, per supost. No. I quan van en les mantilles, veritat, és que estan... I això que enguany estan la sonrisa l'amaguen darrere d'aixa mascarilla. No hem pogut veure. Però en els ulls es nota. Els ulls parlen. Ara ens hem acostumat que els ulls es parlen. Que es facin. Mira, Juanito, també, de la falla de Beniopo. Juanito Creix. Guapo. Gran faller. I l'abanico. I l'abanico. Que bonic. Avui fa falta, avui fa falta. Abanico. I eren complements que com que ja no estaven i ara, veritat, Natàlia està ara retornant. És complement estrella entre la mascarilla i l'abanico. I l'abanico. I sense oblidar-nos del sujetabanico, perquè clar, no tenien on guardar-lo. A mi em sembla preciós, com a gollers, que és veritat. I encara que faci fred, val la pena. A veure's tu este any si et demanen abanicos. Dóna aquest punt d'elegància. Sí, queda molt bonico, molt de quadro de Goya, queda molt preciós. Sí, fa molt lluïdor. I en este cas, Natàlia, heu tingut gent que ha anat a... En la tela que tenien d'estratges, a poder fer-se aquesta mascareta conjunt. Sí, això ja t'ho dic, el complement estrella primer és la mascareta i després l'abanico. En busca d'ella, que tinc que portar la mascareta, doncs que vaig a contratar el tratge. David San Félix Romero. Mira quin primer plano d'aquest ramell. La mascareta pot ser de la tela llisa o pot ser pintar com la porta, en este cas, Anna.
també de n'hi ha mil maneres de fer. Martín Bober Espir. Hem vist que algunes comissions la portaven personalitzada en la seva pròpia comissió, també. També. Mira, mireu, mireu, mireu. Este és el xiquet de... Estos dos xiquets acaben de nàixer. Sí. Que bonic. De Karina i d'Irene. Irene, dels memes de la... Quin orgull. Que menudets. Que ganes, que ganes de que arribar a aquest moment i poder això. Acompanyades poder oferir el xiquet a la mare de Déu des de Sant Pare. Les noves generacions. Tant, dins d'uns anys serà. Ahí va. Alba Ramon Borja. Ahí puja, la fallera major infantil de Gandia, Alba Ramon Borja. Darrere d'ella la fallera major de Gandia, Sandra Faust Palmer. Primer, ja veurà que puja per la passarel·la. Ahí podem veure. Aplaudiments en la plaça, ara que ja s'ha congregat una miqueta de públic, es podem escoltar. Ahí està, ese sí, Isabela, ese ram és el que havies preparat en tanta estima. Sí, hasta moltes hores fent-lo i damunt en molta estima, perquè no van elegir-lo elles, me van dir fes lo que el dona la gana. I això és un problema, és un avantatge i és un problema, perquè... És una responsabilitat molt gran. Sí, és una responsabilitat molt gran. Tens que superar-te tu mateix. Sí, i si no li agrada quan li dona... Ahí están, aplaudiments, fotos, tots. Damunt buscava algo que fora molt clar, perquè per la nit, per a que es veguera, destacara sobre els tratges... La veritat que està molt xulo. Està preciós, està preciós. Sembla de falla, sembla com si fora un ninoté de falla, molt bonic. De prop és molt més bonic, i sols l'estructura que porta ja és bonica. Sí, el fillaran que es comentaves que ha estat cosit tot. És que ha estat, doncs això, cada remei portarà 10 hores de faena, sols l'estructura. Mira, mira, primer plano d'aixòs remeis que has elaborat. Clar, a més, 10 hores dius de feina... Sols l'estructura. I s'ha de fer en l'últim moment, perquè, clar... Sí, bueno, la flor l'ha ficat en l'últim moment, però el que és l'estructura, doncs ha estat 3 dies fent-la, doncs poquet a poquet, perquè, clar, cada fidera, mira, enrotllar-lo i enrotllar-lo. O sigui, primer enrotllar en fil, després enrotllar sobre ell i després... enrotllar entre ells per a formar l'estructura. És que és un poc difícil d'explicar, però la veritat és que és... Ahí es veu el resultat, Isabel, està preciós. I després la part de baix està teixida com si fos una cistelleta que no es veu, però... Que orgull tindre el remei que tu has fet als peus de la Mare de Déu. Sí, la veritat és que sí. Quin orgull. És un orgull. Oh, ja comença. Ja comença, ja comença. Anem a escoltar les... Al Baez, a les falleres majors de Gandia. S'han esperat ahir dalt de l'escenari per a poder escoltar-ho. Dolçaina, música tradicional valenciana. Espera un moment com ha fet. Thank you.
majors, ahí veiem preciós, ese salvaes. Ara, anem a escoltar la música. Veiem molta calor, estan passant les falleres majors, veiem el Mogadea com les abanica una miqueta. Albaes, a la Mare de Déu dels Valencians, a la patrona de Gandia. Mentre des de dalt de l'escenari, Cardes de Tall, Falleres Majors de Gandia. Que s'acabe aquest mal sant, que retorne la nostra vida. Mai millor dit per acabar i salvar. Així és, la millor pregària que li podíem fer. La millor pregària a la Mare de Déu, que s'acabe este mal sant. Així. Molt atentes han estat a ese salvaer, les falleres majors de Gandia, ajuntat el Mogadea. Tornem a escoltar la música. Ara crec que van a ballar. Les dansaes. Sí, les dansaes. Moment per a les dansaes. Ja m'ho havia avançat una miqueta el que anàvem a veure esta nit. Ja m'ho havia avançat una miqueta
abans des del Lluís, del grup de dansa Rebombori. Estan preparats i preparades, eh? També tradició, diem que era l'any de les falles, de viure la tradició i de viure la festa valenciana con la que tenim patrimoni de la humanitat, i les dansades formen part d'esta festa. A més, és un ball molt bonic. Sobretot en que no es perga, en un acte com estos, sempre, tots els anys es fa, però que no es perga aquesta tradició de les dansades valencianes. Això és molt nostre, molt, molt valencià. Exacte. Veure que hi ha gent jove també que col·labora i que estan en... Sí, que no és tard, que a pesar d'això la gent jove continua apostant per les dansades. Per les tradicions. Recorden, estan veient els últims actes finals de lo que és la feina de les falles de Gandia en Telesafor en directe i en streaming també en telesafor.com. Vestits, veritat? Sí. Estan molt bonics, m'agrada molt el sombrero, el... És que li dona molta solemnitat. Veritat. Jo cada vegada bonic. Més m'agrada que els homes porten el cap cobert. Cobert. Sí. Realment és el que toca. Sí. Igual que el traje de Sarah Way, sí. Cada vegada m'agrada més. M'agrada més, sí. N'han vist molt. Sí, este any, sí. En esta ofrena, ja que és més fresquet el traje. Sí, és el que comentàvem quan ha vingut Adrià, sí, també, sí. Que el portava i que cada vegada el demana més. I al final ha vingut bé per a este mes de setembre. Jo sempre ho dic, que si fora xic, sempre aniria de Sarah Way. De Sarah Way, em pareix un traje supercòmodo. És molt elegant. I molt bonico. Sí, molt bonico, molt. Sempre que porten mocaora al cap, clar. Sí, sí, correcte. Gràcies d'elles, tenen que ser també algun seguir, algun protocol, algun patró especial. Però sembla el traje de llauradora, no? Sembla, sí. El traje de llauradora. La diferència són les teles i també que elles no porten cancan. Així com les falleres porten per a donar-li el que és el vuelo, elles porten a lo millor una saia o un algo que està un poquet almidonat per a que doni un poquet la forma, però no el cancan com a tal. Després els colors també combinen molt, una cosa de cada, podem veure. Color que el corpiño és un color, la falda és un altre, no té res que veure. I són colors més forts, normalment. Sí. Sí. No es busca la combinació, com en el traje de València. No és el mateix, no. Igual les manteletes sempre solen ser de batista, que ara també les falleres estem veient-ho més, perquè simula un poc més a lo que és l'antiga. Quan veus quadros o veus... sí. Rèpliques de traje són aixina. Es fixa en un detall, les dones no porten mascareta, però sí que vegem alguns homes, la majoria dels homes sí la porten. Sí, que veres. Mm. Que l'hauran llevat per a ballar. Sí. Sí, clar, evidentment no, sé, no serà còmode per a també com ballar. El contacte és de dos, és que... uno protegís a l'altre serà, suposo, no ho sé, ho tindran... I per a ballar, la mascareta té que ser, sí. Perquè voleu que no la respiració... Sí. No, perquè ahir també ballen de dos les dones i no la porten, no, sí. No és per... És un mínim moment mínim, però és la comoditat del poder ballar. També són les que assagen, entre elles també fan una miqueta de burbuja, un grup clar. Sí, un grup
un bambolla, com hem fet fent. Sí. Ja ens hem acostumat a aquesta paraula. Exacto. Fem els bambolla en les escoles, en els treballs... Sempre en la falla ara, en l'estable, sempre la mateixa, sí, les persones... En... Sí. Els grups de 10 màxims també sempre... I sempre tens que estar en la mateixa taula. En la mateixa taula les mateixes persones. Si una falla no pot posar-se una altra. No pot. No, i en canvi, són mesures estranyes que guanyem, veguem, però és això, mira, ara mateix se l'estan col·locant. Ha sigut justet a concloure la dansa, sí, i reprendre la màscara. Ja que donar exemples, és el que s'ha comentat. Però és impossible, deu ser impossible ballar en la mascareta. Sí, que és molt incòmodo. Mm. Molt bonic, ha estat molt bonic. La tradició, la nostra cultura i la nostra tradició. Sí, no és perda, sí, és cultura valenciana. València, sí, té molta cultura. Molta cultura de música, de ball, de pintura, de indumentària. Indumentària. De jo quina imatge més bonica, sí, de la Mare de Déu. Amb aquest mantell daurat que portava el xiquet, que ens han comentat antes, Jordi Mendieta, que era nou, que l'havien estrenat. Estava preparat des de l'any passat, és un dels altres... qüestions que hem tingut que esperar per a poder veure-lo, per a poder veure-lo en tot el seu esplendor. Demà passarà per ací molta gent a fer-se la foto en la oficial. Sí, és una tradició. Sí. Ahí està la família de la fallera major. No vol perdre l'ocasió de per a fer-se la foto, amb la Mare de Déu. La mare, son pare i per mi l'home. L'home. Fotografia que també és faller. Sí. Per al record, per a sempre. Sí, el molt faller de la Vilanova. Sí, sí, faller de la falla Vilanova. La foto del record, Gemma, con la que tu comentaves, la foto que més estima guardes. Que més recordes i que la primera que el fiques en casa. Jo també és la primera que tinc. Crec que es va fer una foto sense mascareta ara. Sí, sí. Molt bé. En el seu home. Tindre el record en la mascareta també. També té el seu punt, perquè ella va ser l'any de la mascareta i també té el seu punt. I ara se la fan sense la mascareta. Sense ella, clar. Sí. Foto familiar de la fallera major de Gandia, de Sandra. Des de luego els falleros han demostrat que poden fer exactes, que dona igual que desfilen en... que ens diguen en mascareta, que desfilen, que el que... Obeïm i ho han fet superbé. Molt bé. Que no ens impedisca res. I la ciutadania també no s'ha aglutinat. Bueno, jo el que he vist, eh? Sí, no, la veritat és que no... Ni per veure les falles, ni per... La veritat és que estan portant-se molt bé, tant els falleros com els que no són falleros. Crec que la gent té moltes ganes de festes, ja no de fallers, sinó de tot el tipus de festes, i volen respectar totes les mesures perquè puga fer-se tot en garantia. Perquè se puga donar. Tenien ganes de tornar a viure. Sí. Moltes. Sí. Mira, veient també ara la família de... El germà. De Ramon Mojant, els seus pares. El pare, la mare, Lorena. La mare, Lorena, sí. Foto, estampa familiar, bonica. Ara sí que podem veure, aquest somriure de la nostra fallera major infantil. Aquest somriure. De tota la família. Per fi ens ha deixat la mascareta. Veure. Immediatament després... Se la fiquen. Fotografia immediatament després. Està tenint la lliçó molt ben apresa. Estem quasi donant punt i final a aquesta ofrena diferent, però així no tot ha sigut llargueta. Sí, això no ho ha dit jo, que són les 10 de la nit i de normal... Pensaven que anava a ser curta perquè no hi havia tants falleros com és habitual per aquestes restriccions que portem comentant tot el rato, però al final són les 10 de la nit, evidentment. Sí, però com han afegit també l'acte solemne de dins, també l'ho ha allargat una miqueta. Però ha valgut la pena, Ha valgut la pena. Tota l'alegria, que dic jo, perquè ha sigut molt bonic. La veritat és que sí, jo ja feia anys que ho reclamava i jo no sé de qui ha sigut la idea, però enhorabona. Enhorabona, de veritat. Sí. Ha sigut una qüestió conjunta entre la Federació de Falles i la Vall de la Col·legiata, que és un genio, i s'han posat d'acord, s'ha aparegut tots bé i que, doncs, bueno, ja ho hem escoltat i molt clar, continuarà. Clar que sí, és que, de veritat,
I ara també, foto oficial de, del grup de danses en les Falleres Majors. És que és una imatge que no... que no volem, que ningú vol deixar passar de llarg, no volem perdre. Tindes l'oportunitat d'estar ahí i no guardar almenys aquesta fotografia de, per al record. Crec que... En la Mare de Déu. En la Mare de Déu feta de flors. Que és molt bonic. Pues lo que comentaba, en poquet a poquet va calmant-se la plaça ja una miqueta. Continuen així les falleres de la Cort d'Honor. Hem vist molt descansades, intentant sentar-se en el traje, en el abanico. Estan esperant la foto oficial. Totes. Estan totes sentadetes en el ja pasillo, veritat, en el corredor de baixada. Sí. És que damunt el calor, cansament. Sí, el calor porten tot el dia per ahir, realment. Sí, perquè han fet tot això. Però tenien ganes, eh? Tenien ganes també d'estar cansades. Que les falles és això, exacte. Que sí. Sí, de segur que estan menys cansades de l'habitual, sí. De lo que són unes falles més del... Perquè no han eixit per la nit o no han eixit tant, però... Sí, perquè també el que comentàvem, sí. Finalment les falles han sigut de l'1 al 5, seran de l'1 al 5, demà acabaran, i estem més acostumats a veure 10, 12, ja no de l'1 al 10, no, però sinó 10, almenys 10 dies de falles en actes sí. Intensos un darrere l'altre, i ara finalment només han recuperat actes curtets... Sí. Els oficials, hem vist repetir la crida per primera volta en la història de les falles, una crida més en protagonistes, en, no sé... Rocío. I veig ahir Marc molt ben acompanyat del veig ahir dalt de l'escenari. Jo cada vegada que estic amb les falleres majors de Gandia estic més feliç. Alba Ramon Borja, l'infantil, Sandra Faust, la major... Bueno, com esteu? Com heu viscut aquestes falles, aquesta ofrena, millor dit, del 2020? Amb moltíssima alegria i ha sigut molt emocionant. Bueno, 18 mesos, ho hem parlat ja diverses vegades, no? Però 18 mesos i per fi ha arribat el dia bueno, de fer-li l'ofrena a la Mare de Déu. Sí, després de tota l'espera ha valgut la pena, la veritat. Ha valgut la pena, en queda en aquesta frase, eh? Sí, clar que sí. Bueno, has pogut parlar, m'imagino, que amb alguna reina de la falla infantil, amb algú que també tinguera ganes, no?, de que arribara el moment. Sí. Què t'han dit? Com ho han vist? Que ha sigut molt emocionant i que tenia moltes ganes, com tots. Com tots, així n'és. Vaig a parlar també amb Sandra, si els sembla. Sandra, bueno, per fi, igual que li deia ella, 18 mesos, 530 i pico dies després, i per fi heu pogut viure l'ofrena, no? Sí, per fi, encara la calor i tot, per fi hem pogut tindre la nostra ofrena. A més, una ofrena que ha sigut, a part de diferent, perquè ha sigut més, amb menys falleres i fallers, però, a més, entrant a la seu, ha vingut el molt honorable president de la Generalitat, que no havia passat pràcticament mai. Bueno, heu tingut aixes coses especials, també? Sí, hem tingut coses que no ha tingut ningú mai i suposo que a partir d'ara es podran fer. Ha sigut molt atípica i calorosa, però ha valgut la pena. I ara m'imagino que les dues, això sí, a descansar, que demà queda un altre dia llarg, no? Sí, hi ha que gaudir al màxim i encara ens queda un dia per a gaudir-lo. Perfecte. Bueno, doncs moltes gràcies, Alba, moltes gràcies, Sandra. Com deia, a disfrutar, a descansar, bueno, i a viure. Moltes gràcies. Bueno, paraules, les que sentim ara mateixa, de les falleres majors de Gandia. A veure si podem parlar també amb Telmo Gadea, que la veritat és que estan molt, molt, molt liats. Rocío, vaig a buscar-lo i en seguida intentem parlar amb el president de la Federació de Falles. Pues quan tingues convidats es demanes pas, Marc, pues fem aquestes cares de satisfacció, però també de cansament, el calor, el que diem, el calor agota, no? Sí, angelets també porten moltes hores esperant poder fer l'ofrena, però al final en queden el que han dit, que ha valgut la pena, que ha valgut la pena fer-la, que han estat ahí dalt, que li han pogut per fi donar el remei a la Mare de Déu i fer un acte tan solemne, que ha sigut un acte ple de diferents moments i tots molt bonicos. I la veritat és que m'ha agradat molt, Rocío, m'ha agradat molt esta ofrena. Sí, ara veurem què li ha paregut a Telmo Gadea, esa ofrena i especial. Marc. Efectivament, estem amb Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia. Ràpidament, Telmo, bueno, una valoració del que ha sigut esta ofrena 2020-2021. Bueno, imagineu-se que calor, quina humitat. La veritat és que acostumats a unes temperatures, això se'ns fa molt, molt estrany, no? No és l'única festa que fa, bueno, ofrenes d'aquest tipus. En Alacant, a la Verge també ho fan així.
però per la nostra tradició és estranyíssim. Però bueno, hem de fer un esforç, jo crec que les falleres, la Cort d'Honor, les falleres majors, les reines, tots els fallers que s'han destituït han fet un esforç magnífic per a poder vestir-se, aguantar el calor, aquestes coses que hem patit. Al final hem fet una ofrena diferent, però jo crec que absolutament digna en estos dies que... estos dies en els que no estava prevista, no? I bueno, ara ens resta acabar la jornada d'avui, viure intensament el dia de demà, que és el dia de crema de les falles, i els que estan en els seus casals, com sempre, que ho facin en moderació, en continència, que sàpiguen que tot depèn d'ells i de la bona actitud que tinguen. I per acabar, sorpresa damunt amb la visita del molt honorable president de la Generalitat, en l'entrada d'ell també amb la consellera Gabriela Bravo. Bueno, una sorpresa també que no s'esperava ningú. Sí, efectivament, jo crec que nosaltres tampoc, l'alcalde tampoc, el president de la Generalitat venia d'Andalusia i ha volgut, abans d'anar a València, fer una parada en Gandia en un dia com avui, un dia com l'ofrena. Imagineu-se tindre a la consellera de Justícia i al president de la Generalitat entre nosaltres en un dia com avui. Estem desvanits, hem pogut entrar al temple, a la nostra seu, per a poder fer una ofrena a la Mare de Déu del Camerí. El senyor Abad ens ha dirigit unes paraules molt afectuoses a tots. I bueno, arrodeneix així un dia que malgrat la calor, crec que ha estat estupendo. Perfecte, bueno, pues, Telmo Gadea, moltes gràcies. Sé que queda ja acabar el dia, com bé dius, viure el dia de demà. Moltes gràcies i demà ens veurem també, segurament. Gràcies, gràcies. Bueno, pues les paraules de Telmo Gadea, molt sorprès, igual que tota la Federació de Falles, igual que tots els fallers i falleres, aquesta visita, com dèiem, del president de la Generalitat, de Ximo Puig, i també de la consellera de Justícia, Gabriela Bravo. Pues així és, ja ho ha dit, arredonir el dia. Un dia redó, entrar a la seu, entrar a la col·legiata. És que ara és satisfacció, perquè veig en Telmo Gadea content. Content, molt, tot molt, bé. I tota la Junta, perquè ha eixit molt bé l'acte, l'acte està preciós i es pot dir que ha sigut un èxit rotund. Enhorabona. Sí. Sí. Sí, vos si no m'has aparegut tan bé. Sí. I així de bonica, les que era falles, la Mare de Déu. Les falles en si han sigut un èxit dins de les possibilitats que tenien. Sí, dins de totes les restriccions s'ha sigut un acte molt bé. Queda el dia de demà, però per ara està eixint tot molt bé. Tot molt bé, molt bé. Pues bueno, poca. Poc a poc han anat les falleres majors, anant-se'n d'esta plaça, d'esta plaça major, que sí que ha congregat una miqueta de públic que volia viure o fer la foto eixa en directe, la veritat, per lo menos encara que demà ja n'hi ha una llibertat total, acostar-se així, hem vist com no s'havia pogut acabar d'omplir les rams de flors de la Verge, però han fet aquesta opció ràpida que havíem vist abans, que havíem fet darrere, han posat aquest mantell roig, no? Gemma, sí, li han ficat el mantell i ha quedat molt bonic, perquè fa tot un complement de darrere davant, en les flors, la Mare de Déu està molt bonica, rodejada de flors. Pues bueno, vos recorde, per acabar avui, el dia 4 de setembre, esta nit dins del calendari d'actes oficials de la Federació de Falles de Gandia, recorde, mascleta nocturna al Parc Ausiàs March a les 11:30 de la nit, i ja per a demà, a les 2, mascleta en Hermanos Caballer, també en el Parc Ausiàs March, recorden que podran veure-la en directe, en Telesafor, com sempre, com tots els dies, quarta i última mascleta de les falles, en José Vicenç, sempre a partir de la 1:30. En Telesafor i també en streaming en telesafor.com. També a les 6 de la vesprada, dins dels actes de la Federació de Falles, serà la processó a les 8:30 de la vesprada a les falles infantils i a les 8 i a les 10:30 i 11:30 de la nit la crema de les falles grans, dels monuments grans. Recorden que també, com sempre, com és tradicional en esta casa, en Telesafor podran veure en directe en Marc Oliva, el nostre company que s'acompanya avui tota la vesprada, i en José Vicenç, la crema de la falla, la d'ací darrere, el monument de Plaça Mercat. I també, com no, anem a posar punt i final a esta retransmissió. Unes convidades que he tingut de luxe. Gemma, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, Rocío, per fer-me viure un acte tan emotiu. Moltes gràcies. Gràcies. Isabela, un plaer. Moltíssimes gràcies per convidar-me. I Natàlia. Moltes gràcies per convidar-me i per que estigui així. Gràcies per acompanyar-me, per haver passat la vespre amb nosaltres, en Telesafor. Sobretot, esperem que ens vegem prontes en 6 mesos. Que no siga més tard. Sí. Així serà, així serà. Pues gràcies a tots vostès per acompanyar-nos. Recorden, demà estem tenint una cita en Telesafor a la 1:30 del migdia en la mascleta en José Vicenç, en Telesafor, en directe i en telesafor.com. Moltes gràcies per acompanyar-nos i fins demà.
¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León e-Hybrid es otra historia. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint d'indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directe.